Bé, bon dia. Bon dia. Disculpeu que hi havia un petit problema. Res, jo simplement us vull donar la benvinguda a l'edifici de la Pia Almoina, de la seu de la demarcació del Col·legi d'Arquitectes de Catalunya. També la benvinguda dels que ens veuen des de casa i l'agraïment des del col·legi en general i en particular des de paraules d'en Marc Riera, president del Col·legi de Girona. I bé, només volia comentar que des del el primer dia que vam estar aquí amb en Blai i la Pilar mirant la sala i que em comentàvem que durant tots aquests mesos que sortiria molt bé l'exposició i que seria una mostra molt maca, no em vaig dubtar cap moment perquè des del principi vaig veure la il·lusió que portàveu a sobre amb aquest projecte i tot el patiment que heu tingut perquè això sortís bé i així ho podem veure i res. Moltes gràcies a Pilar Blai i els ponents que tindrem avui, l'Arcadi, Francesc Montero, en Toni Comella, també, bueno, Blai com he dit abans, també agrair en Noni Moner, que està aquí com a un dels impulsors de reforma del col·legi juntament amb l'Arcadi i en Benet Cervera de la gran reforma del col·legi. I res, dono la paraula en David Beltran del Departament de Cultura de la Generalitat de Catalunya, del programa de Talent Creatiu i Empresa. Moltes gràcies a tothom. Bon dia a tothom i benvinguts. Alguns de vosaltres em coneixeu perquè hem tingut ocasió de veure'ns moltes vegades al llarg d'aquest curs en el si del programa Talent Creatiu i Empresa i a més a més ens vam poder veure en la gala que també vam haver de fer de bona manera virtual el passat dia 7 de maig que no vam poder fer de manera presencial perquè no ho permeten les circumstàncies actuals, però en el futur esperem poder-ho tornar a fer. Com deien a la presentació, em dic David Beltran i el meu treball és al Departament d'Educació, dintre del programa Talent Creatiu i Empresa. Soc el coordinador del programa. És un programa d'innovació que té moltíssims projectes, 26 projectes aquest any, i un dels projectes és el que ens aplega avui aquí, el projecte de Ceràmiques Marcó, del que anirem parlant al llarg de la sessió. Per obrir, per tallar la cinta, per posar en marxa aquesta trobada familiar, tenim amb nosaltres a la cap de servei dels ensenyaments de règim especial del Departament d'Educació, la senyora Olga Adrué, que ens oferirà les primeres paraules. Olga, quan vulguis. Bé, bon dia a tothom. Val? La veritat és que és un gran plaer estar aquí, per motius diversos, però tots significatius, em sembla a mi. Jo aquí, d'entrada, vull donar un reconeixement molt important a la parella de la Pilar Alsina i en Jaume Marcó, que un dia ens van fer confiança, encara recordo la primera reunió, en què ens van fer una proposta al damunt de la taula per començar a treballar plegats. El Departament d'Educació té clar que hem de treballar conjuntament amb l'empresari.
sobretot amb un programa d'innovació, com explicava en David fa uns moments, un programa d'innovació que té aquesta finalitat, juntar i col·laborar l'alumnat i les escoles amb empreses que vulguin treballar amb nosaltres per acompanyar aquests alumnes al món professional. I això és un reconeixement explícit a la família Marcó perquè ens va donar aquesta oportunitat des de molt aviat. Van creure en nosaltres i ens han acompanyat. I ens han acompanyat conjuntament amb Blai Puig, que ha cregut en aquest projecte i, a més, n'ha vist les bondats. Avui podem, i jo crec que ens podem congratular, perquè tenim una exposició a fora que ha demostrat que, per una banda, les escoles d'art de Catalunya, concretament 8, han fet una realitat, en realitat, el projecte que ens va encomanar en Jaume i la Pilar, conjuntament amb en Blai, per donar resposta a un plantejament que volien significar de l'obra d'en Marcó. Aquest projecte s'ha concretat amb 51 propostes, que podeu veure aquí a l'exposició de fora, però és que, a més, demostra, per una banda, que durant tot el curs aquestes 8 escoles han estat treballant, profes i alumnes conjuntament, per intentar donar resposta al repte proposat i, a més, han pogut justament comptar amb l'assessorament d'una comissió avaluadora que ha anat acompanyant aquests projectes fins a la realitat d'avui. Jo vull donar les gràcies, evidentment, no només al professorat i a l'alumnat que ha col·laborat amb aquest projecte, a banda, evidentment, de l'acompanyament de la Pilar i d'en Jaume i d'en Blai, de tota la comissió avaluadora que ha pogut fer realitat la tria d'aquests reconeixements i mencions que han sigut, en definitiva, la cloenda d'una proposta amb la jornada d'avui. I, a més, amb un entorn com el que tenim avui. Estem al Col·legi d'Arquitectes, ens acompanya, per tant, també aquesta aura dins d'aquesta possibilitat, i a la ciutat de Girona, val? En tot cas, i tenim que també ens acompanya l'alcalde de Quart. Per què? Doncs perquè també hi està vinculat i també ha de donar resposta a un patrimoni del país. Crec que en aquest sentit tots podem estar molt orgullosos. Per què? Perquè fem i atribuïm a les sinergies del moment i a les voluntats de les diferents propostes, en un moment que no ha estat fàcil. Tots sabem, i estem aquí avui en una sala gairebé plena, però en un moment de pandèmia, que tot això ha comportat dificultats, ha estat reptes constants a les escoles, però tot i així les escoles no han defallit i hem arribat fins aquí. Jo només vull felicitar a tothom perquè tots i cadascú de nosaltres ha posat el gra de sorra perquè això pugui ser una realitat, i en especial a la Pilar, en Jaume i en Blai, que ens han ajudat a fer aquesta realitat. Després escoltarem l'Antoni Comella en una conferència, la qual cosa també rebla el clau amb tota una possibilitat de marc d'una jornada com la d'avui, en la que justament tots plegats contribuïm a aixecar i a mostrar una part cultural que no pot decaure de cap de les maneres, sigui quin sigui el moment i sigui quin sigui la situació del país. Per tant, moltíssimes gràcies a tothom. Espero que aquesta jornada segur que serà un èxit i, a més, doncs, l'alumnat que pot veure traduït el seu esforç amb una concreció a l'exposició que tenim a fora, al professorat que els ha acompanyat i, evidentment, doncs, a tots els que han pogut fer realitat aquest projecte. Moltíssimes gràcies i espero seguir comptant amb aquest suport i amb aquest acompanyament perquè ens queden molts projectes per endavant. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Olga. Realment és un projecte excel·lent, aquest projecte de Ceràmiques Marcó. Un projecte difícil, complex, però l'altre dia, quan fèiem la inauguració, el dia 20 de maig, recordo que hi havia una professora d'una de les escoles d'art que em deia realment ha estat un veritable màster en ceràmica, hem après un munt i estem molt contents d'haver viscut aquest projecte, tot i que complex, tot i que difícil, però ens ha agradat moltíssim poder-lo tirar endavant. Val? Com us deia, aquest és un projecte, un dels 26 projectes que formen part d'aquest programa d'innovació del Departament d'Educació. El Departament d'Educació té uns 15 programes d'innovació, i un d'aquests programes és el programa Talent, Creatiu i Empresa.
Com us deia, aquest programa té uns 26 projectes i un d'ells és aquest, el de Ceràmica Smartco. Molts de vosaltres el coneixeu, l'heu viscut de primera mà, però hi ha gent que no sap quin era aquest projecte. Per poder-nos-ho explicar, doncs jo faré pujar aquí al faristol a una persona que l'ha viscut en primera persona, que sap molt bé de què va, que ha tingut molt a veure en la seva creació i en el seu desenvolupament i que ens explicarà en què consistia aquest projecte de Ceràmica Smartco d'aquest any. I aquesta persona és la Pilar Alsina de Ceràmica Smartco. Li fem un aplaudiment, sisplau. Bueno, bon dia a tothom. Us volien dir quatre coses i els volien fer conjuntament amb en Jaume, amb el meu home. I què he fet? Doncs n'he pres uns apunts i ara us els llegiré, que així seré més breu i probablement més entenedora. En primer lloc, moltes i moltes gràcies a tots els que ens esteu acompanyant. I moltes gràcies per fer-nos costat en aquesta cloenda del projecte, que el nostre projecte, el projecte Smartco, se'n deia, o se'n diu encara, disseny d'elements ceràmics dins el marc de l'arquitectura i l'interiorisme contemporani, conjugant tradició i innovació. L'hem dut a terme durant tot aquest curs, des del setembre de l'any passat, 2020-2021, i s'ha executat dins el marc del programa Talent Creatiu i Empresa, promogut pel Departament d'Educació, com ha dit molt bé l'Olga i en David. Entenem que és una... dintre d'aquest programa cal dir que Ceràmica Smartco hi participa i enguany és l'única empresa gironina que hi ha participat, perquè entenem que és una de les vies en què l'empresariat té per posar en valor, té l'oportunitat de posar en valor i ajudar a empoderar el jove teixit productiu i emprenedor emergent que vol forjar el seu futur en aquests moments tan difícils laboralment parlant i professionalment parlant. També voldria agrair en especial, lògicament, com no podria ser d'una altra manera, a l'Olga i a l'Olga Adruer i a en David Beltrán com a coordinador del projecte Talent Creatiu Empresa, perquè quasi no hi ha hagut setmana que no ens hagi hagut de connectar i de treballar amb equip. I això és molt engrescador. Però també vull agrair molt directament i d'una forma especial a l'Ajuntament de Quart. Sempre ens ha fet costat en qualsevol iniciativa que Ceràmica Smartco ha impulsat, però en aquest cas amb una implicació plena, i per això, per aquesta implicació plena, fins avui també ens fan costat el primer l'alcalde Carles Gutiérrez i el primer tinent d'alcalde en Miquel Cortés. Moltes gràcies a tothom. Per agrair, no voldria deixar de banda a les administracions gironines. Aquesta exposició va ser una valoració de que, com que certament ha sigut un projecte molt complex, vàrem dir que no podia acabar com a projecte ja fet, molt bé, li havien de donar una visibilitat. I com ho vàrem fer? Pues demanant el suport a les administracions gironines, començant pel Col·legi d'Arquitectes, que de seguida ens van dir que i tant que sí, que col·laboraven en tot i per tot. El Col·legi d'Arquitectes ens va donar la possibilitat de poder fer aquesta exposició, però, a més, els Serveis Territorials de Cultura, la Diputació, el Consell Comarcal del Gironès, totes les administracions gironines, la Casa de Cultura, d'una forma o d'una altra ens han ajudat per poder tirar endavant i poder tenir aquesta visibilitat dels projectes en aquesta sala d'exposició. Dit això, aquesta exposició podríem dir que és un clar exemple que quan l'administració i l'empresariat, o quan el Departament d'Educació, en aquest cas, perquè ens adrecem al talent creatiu, quan en el Departament d'Educació i l'empresariat aposta per poder empoderar el jove talent creatiu, obté una millor dimensió tota la seva projecció si té el suport de les administracions. I nosaltres estem convençuts que si el territori català vol erigir-se i posicionar-se en el mapa de l'economia mundial, aquest seria el camí que tot projecte hauria de tenir, un recolzament de l'administració. Bé, però he donat tota una sèrie d'agraïments i, per últim, el que vull agrair amb tota contundència és el col·lectiu més important del projecte, que és els professors, els alumnes i la comissió d'acompanyament. Tres vessants, tres protagonistes que sense ells no hauríem tingut la possibilitat de poder executar aquest projecte. La proposta del projecte consistia en reinterpretar l'obra de l'arquitecte Rafael Masó des d'un llenguatge volumètric, treballant el color, la forma, la textura, i amb materials com el fang, el gres, la porcellana. Dissenyar i realitzar
i produir un sistema d'elements ceràmics amb una mirada contemporània, conjugant tecnologies digitals, innovació i tècniques tradicionals. Érem conscients que plantejàvem un projecte molt complex que requeria un esforç i dedicació per part dels estudiants i els professors que apostaven per la seva realització, però també érem conscients que era un projecte que donava a l'alumne l'oportunitat d'expressar tota la seva potencialitat creativa i emprenedora partint de la simbiosis entre tecnologia i tradició. Potenciar la possibilitat de donar a l'alumne de potenciar les seves capacitats d'investigació, anàlisis i preses de decisions al costat d'una comissió creada per professionals únics. Poder-se professionalitzar partint de tres conceptes fonamentals com són tradició, innovació i pensament. I per últim, i no menys important, la possibilitat de posar en valor l'obra de Rafael Masó dins el marc de l'arquitectura contemporània. Valoració global d'aquest projecte i el seu recorregut ha estat molt enriquidora. Hi han participat alumnes que per primera vegada experimentaven dins el món de la ceràmica i al seu costat altres que ja es trobaven al final de la seva recta final del seu cicle formatiu. Tot i el confinament escolar, la inexistència del contacte presencial entre alumnes, professors i comissió, la manca d'acompanyament de contacte físic, derivat tot de les mesures establertes per la Covid, s'ha sigut capaç de co-crear compartint visions i coneixements amb molta complicitat, donant resposta a tots els reptes proposats. Ara, dit això, torno a passar la paraula amb en David per poder entrar ja en la fase de mencions. De veritat que moltes i moltes gràcies. Ha sigut un goig per Marcó participar en un projecte, però ha sigut un projecte molt complex des del primer dia i agraeixo de veritat a tots els alumnes i professors que, tot i havent-hi aquestes complicitats que hem viscut, hem tirat endavant fins a la recta final, fins al producte final. Gràcies a tothom. Moltes gràcies, Pilar, per les teves paraules. Abans d'anar al que és la xerrada que ens aplega avui aquí, que en aquesta jornada de cloenda del projecte Ceràmiques Marcó, sí que és veritat que volíem materialitzar els reconeixements. Com deia la Pilar i com ha dit abans l'Olga Druer, hi ha 51 projectes exposats. Era molt difícil triar un reconeixement sol i el que ha fet la comissió és triar-ne 8 mencions i un reconeixement. Val? I això és el que farem avui, materialitzarem ara en aquest moment. Per poder-ho fer realitat, jo convido que m'acompanyi el senyor Jaume Marcó, que és el propietari responsable de Ceràmiques Marcó, i donarem pas al repartiment, diguem, de mencions. Passes per aquí, Jaume? Ens posem per aquesta banda, endavant. No sabem la gent que ha vingut i la que no, però així amb tota familiaritat, jo cridaré a l'escenari, si sou, veniu, i en Jaume us donarà la menció i el diploma, i si no hi sou, doncs nosaltres ens el quedem i us el farem arribar d'alguna manera, perquè tenim mencions que arriben fins a l'Escola d'Art de Móra la Nova, a uns quants quilòmetres d'aquí, i això. Tenim menció per al Tomàs Pons de l'Escola d'Art d'Olot. Endavant. Però bueno, és el Covid, gràcies. El dixos Covid ens fa jugar algunes males passades, però bé. Escola d'Art d'Olot a la Pascal Genevieve. Crec que no hi és, que no? No? Doncs Escola d'Art d'Olot, Escola d'Art de Móra la Nova, volia dir, Escola d'Art Josep Casador de Móra la Nova a la Pascal Genevieve. Ens guardem el diploma i li farem arribar per un aplaudiment, sí. De l'Escola d'Art Edra de Rubí, la Brenda Franco. Ja, la Brenda Franco de l'Escola d'Art Edra de Rubí no ha arribat. Bueno, vens en representació? Doncs t'apropes tu, sisplau, i li agafes. Val, doncs vinga, perfecte. Ella vindrà, vinga, arribarà. Gràcies. Gràcies a tu.
Hem parlat de l'Escola d'Art d'Olot, hem parlat de l'Escola Josep Caçador de Móra la Nova, fixeu-vos, anem de nord a sud, ens hem anat a Rubí, i ara anem a Badalona, a una mansió per a un projecte fet de manera col·laborativa, en equip, pel Guido Botella, Txell Monterde, Emília Naidic i Núria Tuca. Hi ha alguna representació de l'Escola d'Art Pau Gargallo de Badalona? No? Doncs els fem un aplaudiment i els farem arribar el diploma. Hi ha dues mencions per a l'Escola d'Art Massana de Barcelona. D'una banda, un altre treball fet de manera també col·laborativa, fet en equip, per l'Arnau Blanco, el Nil Albadalejo, la Úrsula Gallemí, Rosa Barral i Nicolai Samuel. Endavant! Aquí, espera, aquí, ja. Veniu. Perquè són, és un diploma per a cada un d'ells, per tant, a la resta de l'equip, perquè el pugueu penjar a la vostra habitació, posar el currículum professional a tot arreu, val? Li doneu també als companys que no han vingut, i companyes, gràcies. Aplaudiment per Massana. I Escola Massana, a veure si és veritat que ho hem fet bé. Perquè Escola Massana es porta... Sí, senyor. Escola Massana de Barcelona es porta una doble ració d'aplaudiments perquè hi ha un altre projecte fet de manera individual pel Víctor López. Què hi ha el Víctor López? Doncs vinga, endavant. I... ens queda el reconeixement, però és cert que abans del reconeixement tenim una altra menció, que és una menció que se'n va a la mateixa escola on anirà el reconeixement. És l'Escola d'Art Ondara de Tàrrega i la menció és per a la Sara Reig. Endavant, Sara. Felicitats, Sara. Molt bé. Jaume, has acabat... Ho tenim... Ah, falta l'Escola de Terrassa, perdó, que me l'ha faltat allò. Bueno, allò dels els problemes del directe, que es diuen, gràcies. Hi ha l'Andrea Saus, de l'Escola d'Art de Terrassa, hi és? Val, doncs no hi és, però li fem també un aplaudiment. Gràcies, Jaume. I aquest, sí, aquest ja està. Ja s'acaba la teva feina. Gràcies, Jaume. Sobre aquests projectes que acabem de convertir en mencions i en diplomes, que jo penso que són molt interessants, no?, per al currículum professional, sou gent jove i us queda molta vida per endavant i sempre va bé tenir-ho. Tot això, el currículum professional, la comissió deia sobre aquests projectes. La valoració global entenem que és d'èxit total. Dins les dificultats de connexió derivades de la pandèmia, la complicitat viscuda entre tots els participants, alumnes, professors i comissió de seguiment, tot això ha fet que des del primer dia la vivència hagi estat molt vibrant. Per tant, moltes felicitats. Això quan respecte a les mencions. I ara arriba el moment del reconeixement. Entre aquestes 51 peces hi ha una que ha rebut la qualificació de tenir un reconeixement. No ens agrada dir premi, perquè és veritat que els vostres projectes, alumnats, són projectes fruits del treball, del rigor, del dia a dia, com hem dit més d'una ocasió en aquest projecte complex i difícil, però entre totes elles la comissió ha volgut destacar-ne una. I ara volem fer acte d'aquest lliurament del reconeixement i per poder-ho fer també volem vestir-ho una mica. I per poder-ho vestir jo demano que vingui a l'escenari l'il·lustríssim senyor alcalde del municipi de Quart, el senyor Carles Gutiérrez, i el tinent d'alcalde, el senyor Miquel Cortés. Gràcies. Us passeu aquí al mig. Gràcies. Gràcies. La comissió no ho ha tingut fàcil, insisteixo, 51 peces, peces de molt rigor, peces molt bones, molt creatives, de molt talent, però ho van argumentar d'aquesta manera, mireu. Per la manera com el projecte reflecteix que conjugant la tecnologia i la tècnica tradicional es poden aconseguir peces de gran utilització contemporània i per la manera de resoldre tant el procés de creació com la peça final de manera efectiva i molt creativa, el reconeixement de Ceràmiques Marcó ha estat per al projecte del
Jordi Llanes Petit, de l'Escola d'Art d'Ondara, Tàrrega. Jordi. Fem la foto per immortalitzar el moment i mentre anem fent la foto recordem que, tal com ha dit la Pilar, un dels reconeixements que tindrà el treball fet pel Jordi Llanes de l'Escola d'Art d'Ondara és que l'Ajuntament de Quart farà un mural en un espai públic del municipi i allà quedarà doncs, durant molt de temps. Penso que és un reconeixement interessant i important. Jordi, quan vagis per Quart ja saps que hi ha un trosset que forma part de tu. Val? Molt bé, doncs un altre aplaudiment, sisplau. Doncs moltes gràcies. Anem ara al moment de donar unes pistes sobre tradició, sobre innovació i sobre tecnologia en el camp de la ceràmica. Tenim la sort de comptar avui amb una persona que ens farà unes pinzellades sobre tot aquest tema que estem parlant, i és el senyor Toni Comella, que ara de seguida puja a l'escenari. Però per fer la presentació d'en Toni Comella tenim amb nosaltres en Blai Puig, que ens farà l'explicació de la figura del perfil d'en Toni Comella. Blai, d'en Blai Puig, què podem dir d'en Blai Puig? Dissenyador, creador d'ambients i persona que busca despertar emocions. I així ens ho ha demostrat, jo fa 3 anys que el conec, i és veritat que ho fa des del dia 1, des del dia 1, i la gent que el coneix des de fa més anys encara ho demostra i ho avala que és veritat. Una persona que intenta en el seu dia a dia despertar emocions. És un gran mestre dins de l'àmbit de l'interiorisme, de l'aparellisme, d'espais efímers i de la selecció de productes. De producte amb més de 5 dècades de trajectòria professional, en Blai sempre diu que ha vingut al món per ordenar i per explicar visualment. Gràcies, Blai. Puja, sisplau. Senyor Blai Puig. Bé, avui, un dia més, és un dia ple d'emocions. Bon dia a tothom, alcalde de Quart, primer tinent d'alcalde, Departament d'Educació, Olga Druer, directors i professors, entranyable comissió, i sobretot, perdó, els alumnes que avui són els protagonistes. Per mi és un honor poder-te fer la presentació del mestre ceramista i sobretot de l'home d'ofici. Vull dir, hem de reivindicar en tot moment l'ofici, que és la clau de que es pugui arribar a realitzar tota aquesta obra que avui ens presentarà l'Antoni Comella. Voldria també destacar, sobretot, que moltes de les obres que s'han realitzat a partir de projectes d'arquitectes tant nacionals com internacionals no es hagués pogut fer si no hi hagués un Antoni Comella darrere. Això ha passat en altres moments, com a l'obra de Gaudí o també del Rafael Masó. Hauríem de destacar obres que has fet, que potser tu ja ho aniràs explicant millor, però que sempre ens ha creat aquesta sensació de mirada, de sensació entranyable, de sensació de volum, de sensació de qualitat, de sensació de progrés, diguéssim, sempre utilitzant tant la part de tradició com les noves tecnologies. Jo aquí m'he apuntat uns quants dels projectes que ha realitzat l'Antoni Comella. Una que és esplèndida, que és el petó, que quan la mires
t'agafa allò, el pronto, eh? Del Joan Fontcobert. Del Joan Fontcobert. El retaule laic, exposició que es va fer a la capella del Magpe, del Pep Duran. El mercat de Santa Caterina, que la llàstima és que no tenim ales. Tenim Google Earth. Saps? Que ens agradaria tocar-ho, acariciar-ho, eh? La pluja de sang en el Teatre Lliure de Gràcia que va fer el Federic Amat i diferents pavellons a Saragossa i al Japó i bla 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 bla. Que tu... Bye, bye, bye. No, és que saps què passa? Que el problema del Toni Comella és que és l'home etc. Perquè després de cada cosa que diu sempre has de dir etc, etc, etc. I no s'acaba mai, diguéssim, no? Bueno, llavors ja podríem... Bueno, i sobretot, una cosa que em va... que quan em vaig enterar em va crear una sensació molt especial és que he tingut contacte amb el Renzo Piano. Esclar, és un arquitecte, per mi, idealitzat, i pensar un català il·lustre com en Toni Comella ha pogut treballar amb ell, déu-n'hi-do, no? Bueno, llavors, podríem passar en els reconeixements que arriben tard, a vegades, no, arriben tard, que no s'expliquen prou i que està bé que es conegui, no? Que és membre d'honor de l'Acadèmia Internacional de Ceràmica amb seu a Ginebra, medalla de la ciutat de Granollers, Premi Nacional d'Artesania de la Generalitat de Catalunya i d'Espanya i no sé què més dir. Diguéssim que ha estat un luxe treballar amb tu aquests dies i que ens, això ens ha apropat una mica més, no? I a mi m'ha donat la possibilitat de conèixer més i d'entrar en valor i sobretot anar demostrant i insistint que els oficis és un tema important per a la societat. Moltes gràcies. Endavant. Gràcies, Blai. Em queda canviar. Bon dia a tothom. Després d'aquests elogis costa parlar perquè jo tinc un gran respecte a en Blai per tot el pensament, per tot el que representa i per la feina que ha fet. Per mi té molt valor les paraules d'en Blai. Jo agraeixo molt l'oportunitat que he tingut amb la família Marcó de col·laborar amb aquest projecte, perquè penso que és un deure que tenim els que ens dediquem a la ceràmica a divulgar i a mostrar el que podem saber i el que podem estimar un ofici com és la ceràmica. Per mi ha sigut enriquidor des d'un punt de vista egoista quan has de valorar el treball de gent que comença i de gent que ja està a punt d'acabar els estudis. És important perquè ho has de valorar molt seriosament des del punt de vista de les possibilitats que es tenen, que a més amb el Covid ha sigut molt més complexa, i dels resultats que s'obtenen. Analitzar 51 projectes serveix a un per analitzar 51 casuístiques de procés, d'estètica, etcètera, d'elaboració d'un projecte, no? A mi se m'ha demanat avui que parli d'aquesta innovació amb la ceràmica i parlaré lleugerament dels orígens de l'empresa familiar i després aniré parlant a través de projectes que hem fet doncs d'aquestes innovacions que projecte a projecte
ens toca incorporar per fer possible una idea, que aquesta idea és la idea del projecte de l'arquitecte, no? Ceràmica Comella, el primer forn és del 1880, un forn de terrissa. Va començar l'avi fent olles i cassoles, fent ceràmica popular. Vam trobar aquest vídeo que per mi va ser una... Bueno, com trobar els orígens, que és un vídeo de Breda de l'any 37 a la Filmoteca Francesa i que es va digitalitzar i que és una verdadera meravella. I és ben bé els orígens de la ceràmica de casa, no? L'avi havia nascut a Breda i es va traslladar a... Com que no era l'hereu, es va haver de buscar la vida i es va muntar el taller a Granollers. Però aquest és el nostre origen. La segona generació, el meu pare, doncs va voler canviar aquest ofici familiar cap a la ceràmica creativa, cap a la peça única, i va fer un salt important de passar de la terra cuita al gres. Hem de pensar que el gres al nostre país arriba a finals del segle XIX gràcies a l'empresa Cucurni, en parlaré després. Per tant, la ceràmica de gran foc era la gran desconeguda. I com a anècdota, el primer gres que va fer el meu pare va ser a través d'un mapa geològic de la Serra del Litoral, propera a Granollers, que va anar amb una motxilla i va agafar d'un tros de granit descompost, de feldespat, que era el fundent del gres, va fer les primeres peces portant pedres amb una motxilla. En aquest moment que el món és global, és molt més fàcil fer el que vulguis, perquè tot està a disposició. Va estar influït enormement per les peces que coneixia de les dinasties Sung i Ming xineses del segle IX, XI i XIII, que el va tocar, el va condicionar perquè li va agradar que eren peces sense decoració ornamental, on la forma i l'esmalt era la principal estètica d'aquestes peces. O sigui, és un minimalisme que el va portar amb si tota la vida, no? Va fer aquest mural l'any 64 a la Fira Mundial de Nova York, i el cito perquè el va titular Homenatge a Gaudí, quan Gaudí estava menys tingut i va ser un acte reivindicatiu de Gaudí. Pensem que l'any 64 es volia tirar a terra tot el modernisme que llavors ha sigut la font turística de Barcelona. La seva obra s'ha exposat arreu. En aquest cas era una exposició de la part escultòrica al Museu de Granollers. Forma part de la col·lecció permanent del MACBA, el Museu d'Art Contemporani de Barcelona. I una cosa que em va fer molta il·lusió, el 2012 va ser convidat com a membre especial a la Documenta de Kassel, que és la fira d'art doncs, més important, amb unes peces de l'any 57, que és l'any que va començar la Documenta. En Blai ha parlat d'ofici, i a mi m'agrada més parlar d'ofici inclús que d'artesania. L'artesania és una paraula que a vegades ha estat menys tinguda, però que l'ofici és una paraula més global que serveix per totes les matèries que existeixen i per tot el coneixement. La paraula ofici es pot fer servir per la informàtica, es pot fer servir per la medicina, es pot fer servir per la literatura, es pot fer servir, evidentment, per la ceràmica. Per mi la paraula ofici engloba una part de coneixement molt important, que és el que coneixent l'ofici et permet evolucionar. I aquesta frase, per mi, doncs, reflecteix el que ens passa a la gent que tenim ofici o que fem artesania, que acabem sent esclaus i que tenim el síndrome d'Estocolm del que estem fent. En les empreses es parla d'I+D, tothom parla d'I+D, i a mi m'agrada posar-hi una T davant de tradició. Tradició pròpia o tradició de país?
que això ens fa ser diferents en un món global. Aquí podríem parlar de la paraula glocal, que és aquesta, aquesta incorporació de la tradició et fa ser original i diferent. Quan es va començar a parlar de globalització, a mi em va semblar que no tindríem futur, perquè érem molt petits. I llavors doncs, he anat veient doncs, que amb aquesta tradició doncs, ens fa ser originals i que tenim realment un forat en aquest món global. Hi ha unes premisses que respectem i que ens dona el camí a seguir en el que estem fent. Utilitzem sempre la ceràmica d'alta temperatura perquè així es complim amb la normativa vigent d'ús de la ceràmica en l'arquitectura d'exteriors. La ceràmica sempre ha de semblar ceràmica. Em posa molt neguitós quan s'utilitza la ceràmica per imitar altres materials, que en el fons és per fer un subproducte més econòmic d'un material, d'un altre material, tot i que respecto enormement que aquesta ceràmica que imita el corten, el marbre, etc., o el parquet de fusta, és una ceràmica high-tech que respecto moltíssim l'evolució que ha fet i la innovació que ha portat. Un luxe que no ens podem permetre és el de perdre la tercera dimensió. El 90-95% de la ceràmica que es produeix al món és plana, és rajola, és plana, i perdre la tercera dimensió ens fa perdre el joc amb la llum, amb les ombres, amb la sensació que pot tenir la ceràmica. Tot això ens va portar a aquest tipus de taller petit que treballem de projecte únic i que ens estimem més tenir procediments que no pas tenir un catàleg del qual seríem esclaus. Aquest taller familiar que primer es feia olles i cassoles, feia terrissa, que després el pare va continuar per fer la seva obra d'art, que li servia d'estructura per fer els seus murals i per tenir una independència econòmica que sempre va voler tenir. Quan va faltar, jo vaig agafar aquest taller que havia fet petites produccions en el món de l'arquitectura com a base del meu camí. La gelosia aquesta del Col·legi d'Arquitectes junt als esgrafiats de Picasso doncs és una ceràmica aplicada a l'arquitectura quan jo tenia 11 anys. Quan va faltar el pare, per mi va ser important entrar en contacte amb l'Estudi PER d'Arquitectura, que estava compost per Cristian Cirici, Lluís Clotet, Enric Stigman, Òscar Tusquets. Aquests arquitectes em van permetre creure que jo em podia guanyar la vida fent ceràmica per arquitectura. Per tant, jo els hi estaré sempre agraïts. A partir d'aquí vam conèixer molts altres, Jordi Garcés, Enric Sòria, el meu cunyat arquitecte, company, em penso de... una mica més gran? Bé, bueno, doncs coneixo amb l'Arcadi Pla, doncs sempre va estar al meu costat. Vaig fer la restauració, no entré en el món de la restauració perquè seria molt llarg, però sí que vull parlar de la restauració de la Ricarda perquè enllaço amb aquesta entrada de la ceràmica d'alta temperatura a Catalunya, que és poder parlar de l'empresa Cucurni, que feia gres salat, que va ser, com dic, el primer gres que es va fer a Catalunya, perquè a Catalunya no hi ha argiles que vitrifiquin per si sol i teníem tota la tradició de la terra cuita. I com que Cucurni es va dedicar a fer ceràmica per la indústria química, necessitava una ceràmica que no fos atacable als àcids. I llavors doncs, també va fer una aportació a l'arquitectura amb aquestes rajoles de gres salat, que si algú en té interès en parlar-ne, doncs en parlem després i per no allargar-me. Però és una obra essencial de l'arquitectura a Catalunya. I una petita intervenció meva és
que sempre ha anat amb mi en projectes que he anat realitzant, és l'obra de Hudson, que és el que va fer l'òpera de Sydney, que s'ha de saber que tota la cúpula de Sydney és de ceràmica i que potser Sydney i Hudson va ser la primera vegada que es va posar amb l'arquitectura una ciutat al món, a part de la Torre Eiffel, etc. No? Però la coberta de Sydney és una coberta ceràmica i Hudson va fer aquesta casa a Mallorca, que vaig fer aquesta petita intervenció. Un altre punt important a la meva trajectòria és haver conegut Enric Miralles. Enric Miralles, la seva obra és coneguda internacionalment i ens va permetre fer un salt, i un salt conceptual. Vam fer el Parc de Diego Armar i també el Mercat de Santa Caterina. Miralles va fer el Parlament d'Escòcia, també, per tant, la seva obra és molt reconeguda. És una llàstima que morís tan jove, als 45 anys, quan ja havia fet un... va obrir un camí molt, molt gros. A mi m'agrada, potser és una botada, però va passar de la línia recta a la línia curva, a l'arquitectura. Per la coberta del Mercat de Santa Caterina vam fer tot un estudi de colors, hi ha 67 colors aplicats a la coberta, nosaltres en vam fer molts més, i aquest és el nostre arxiu de color. Cada cilindre té la referència per poder-lo reproduir, i com deia abans, fent broma, doncs es pot veure des del Google Earth perfectament. No? Des de baix doncs s'intueix, es veu una mica, però des de la coberta és realment un emblema de la ciutat de Barcelona. Aquí vam començar... va ser la primera vegada a l'estudi del Miralles quan fèiem la coberta, ja faltava ell amb la Benedetta Tallabue. Va ser la primera vegada que vaig veure dibuixar en 3D i com podia girar la coberta, a veure-la per sota, a veure les entregues, etc. I em quedava com meravellat, com si fos un documental, veure com es podia moure una peça en tres dimensions. Després hem anat treballant amb sistemes digitals. Això va ser una col·laboració amb la Universitat de Harvard per un prototipo de teula que va ser la primera vegada que vam treballar a partir d'un model imprès digitalment. El motllo llavors el vam fer d'escaiola, perquè la ceràmica ho necessita així, i el vam, i llavors es poleix manualment, etc. No? Un projecte que també ens va fer evolucionar molt va ser aquest de Castelló d'Empúries. M'agrada parlar de Castelló d'Empúries perquè és que Empúria Brava em fa un cert repelús, i com que el terme municipal és el de Castelló d'Empúries, m'agrada citar Castelló d'Empúries. És un projecte molt especial, però que jo hi vaig aprendre molt, de l'Enric Ruigeli. És la primera vegada que vam treballar amb suports de poliestirè expandit tallats a partir d'un plano de 3D amb CNC. I aprofitant l'elasticitat del gres al moment de l'extrusió, doncs aplicàvem la peça sobre aquests motllos i el deixàvem assecar a sobre, així es quedava conformat. Vam poder contradeformar, és clar, quan una peça s'asseca, s'encongeix, la forma varia, perquè en els llocs fondos es tensa, doncs vam poder en el 3D doncs exagerar la forma perquè per preveure el que es modificaria a l'assecar. Aquest és un sistema que ens va permetre fer una forma orgànica d'una manera repetitiva i controlada. I peces diferents, doncs, tant era un cop ho tenies dibuixat, doncs tenir més de 20 motllos i, per aplicar a cada punt de la curvatura d'aquesta façana. Després, cada peça va estar esmaltada pel Frederic Amat, una a una, per tant, totes les peces són peces úniques. Un altre projecte fet amb tècniques digitals, en comptes
amb el CNC fresar un poliestirè expandit, doncs fresar un bloc d'escaiola per fer el motllo sense model. Això et permet fer modificacions, una mica com l'arqueologia. Si has de fer una modificació, freses amb una altra capa més avall i no has de fer un model nou, i tens un accés molt directe sobre el disseny ja fet. Les peces es produïen per colatge, i aquesta és la peça, doncs, la part superior a l'inferior. Hem fet la façana del Bulli, que fem servir referent sempre de les pedres i els llocs del local, són pedres del Cap de Creus. Com comentava el Blai, doncs hem fet col·laboracions amb artistes. En aquest cas és el retaule laic exposat a la Capella del Magba, obra del Pep Duran. I aquí era aprofitant, no hi ha cap tècnica digital en aquest cas, però era aprofitant un dels problemes que tenim a la ceràmica, que quan una peça esmaltada es toca amb una altra, es queden enganxades i les de llançar. Doncs aquí el Pep va produir uns volums, uns objectes, que un cop esmaltats sobre una peça ja esmaltada, abans de posar en el forn, situava aquests objectes i després de treure del forn, doncs quedaven enganxats pel propi esmalt. Fet aquest pont a Donosti, amb el Joan Muniaté i Andy Coetxea, finalment he pres aquest nom. És un pont davant de l'Universitat de Deusto. Amb el Federic Amat hem fet la Pluja de Sang al Teatre Lliure de Gràcia, amb peces produïdes per Premsat. O aquesta, El Petó, obra de Joan Fontcoberta, amb impressió digital sobre paper, o sigui, sobre transfer. Era una impressió amb pigments ceràmics sobre un paper transfer, que llavors la ceràmica ja cuita es transferia aquesta imatge sobre la peça i es tornava a coure. Són 8.000 peces de 7.5x10, em sembla, que conformen aquest Google Grama que diu el Joan i que es va fer motiu del tricentenari de Catalunya. Està just al costat del Col·legi d'Arquitectes de Barcelona. És un lloc apropiadíssim de selfies. Aquest projecte és la primera vegada que vam utilitzar robots, robots deixats, però robots. Aquesta col·laboració amb Renzo Piano, al Centre Botina Santander. A mi una de les parts que més m'interessen de la meva feina és el contacte amb l'arquitecte quan et proposa un projecte. La part de fer possible aquesta idea, doncs, és la part que m'interessa molt de la meva feina. Jo mai dic puc fer això. La primera pregunta que normalment faig a un arquitecte és per què amb ceràmica? Perquè això em dona pistes de cap on volem anar. I segona, què vols fer? O sigui, mai em poso jo davant del meu límit. Llavors intento trobar el punt d'equilibri entre la idea i les possibilitats. I aquest joc és el joc, doncs, que realment m'interessa per fer possible, doncs, una idea. En aquest cas, perdó, en el procés aquest d'elaboració d'un projecte, és una sessió que vam tenir a Gènova amb Renzo Piano, d'un mock-up, d'un exemple a tamany natural, 1, i m'interessa perquè em va fer molta gràcia, perquè vam parlar més estona de l'ombra que de la peça ceràmica, de l'ombra que feia la peça sobre el fons. I aquestes coses trobo que són molt enriquidores. Ell dibuixa sempre amb un rotulador verd i amb un llapis, i llavors l'ombra esborronava el llapis amb el dit i feia l'ombra, però bé. Bueno. Són dies que et queden gravats perquè realment és interessant aquesta evolució. Precisament aquest és el mock-up que va trobar que aquesta ombra sobre el fons era massa important, massa significada
per la subtilesa que volia lograr amb les peces nacarades que reflectissin la llum del mar de Santander. I la foto de la dreta és de la directora al seu estudi de Gènova, que jo la tinc penjada en els vestidors del taller, perquè tots veiem com una peça es pot acariciar i es pot tocar amb gust. I tinc dues fotos penjades, una aquesta i una altra d'una fornada que vam explotar tota, que la vam desenfornar amb pala. O sigui, el contrast que vivim amb el dia a dia. S'havien de fer 280.000 peces, que jo, evidentment, en el meu taller no podia fer, que les vam fer a Breda, amb una empresa, bueno, que ve de la família, que es dediquen a fer terrines amb una producció molt gran i que tenien aquesta producció robotitzada i que la vam aprofitar perquè, si no, no hauria sigut possible ni per plaç ni per preu haver fet aquest projecte. Aquest és l'aspecte final de l'obra i el dia de la inauguració amb Renzo Piano. Tota aquesta tècnica que vam aprendre en el projecte de Villanurbs de Castelló d'Empúries la vaig poder aplicar, perquè tot el que fa serveix, la vaig poder aplicar en aquest projecte a Lisboa, amb el MAT, el Museu d'Art, Arquitectura i Tecnologia de Lisboa, amb l'arquitecte Amanda Levitt de Londres. Aquesta és una peça molt complicada per minimal, perquè té dos vèrtexs a una alçada i altres dos vèrtexs més baixos. Per tant, no és una forma plana, sinó que és una forma lavejada. I la forma de la façana còncava, sempre l'incidència de la llum és molt important, per tant, havíem de tenir una pulcritud amb aquesta forma lavejada, que si no hauria sigut un bunyol molt gros, perquè la llum detecta tots els defectes. Per tant, vam tallar aquestes preformes de CMC que posàvem en el moment de l'extracció de la peça a la premsa i la deixàvem assecar sobre aquesta forma també a la vejada del suport. I aquest és el resultat final d'aquest projecte. No em vull estendre més amb les peces. Estan premsades amb motllos de guix dur amb circuit d'aire per desemmotllar. Tots aquests anys hem col·laborat amb Claudi de José, el modelista, que desgraciadament s'ha jubilat. Per ell potser no és desgraciadament, però per mi sí. I hem estat col·laborant 35 anys. Amb ell vam fer tota la restauració d'aquí de la Farinera de Girona, 40 o 41 peces diferents. I bueno, m'ha acompanyat amb aquesta trajectòria fins aquest estiu. I aquest va ser l'últim projecte gros que vam fer amb ell. I un regal al dia de la inauguració d'aquest projecte és que un grup de percussió doncs va fer sonar la ceràmica com el flautista de Melín per atreure tota la gent perquè anés cap a l'entrada de l'edifici. Jo no sé si se sent en la projecció, però per mi va ser un regal que si la llum juga amb la ceràmica, que el so hi pogués jugar, era un fet afegit. Sempre tenim intento tenir aquest contacte amb la naturalesa. És un projecte que estem estudiant doncs, amb els colors del faig i de l'arbós, que em plau que la ceràmica pugui estar doncs, en contacte, en relació amb la naturalesa. Una altra aplicació, aquí el motllo va ser d'extrusió, però també tallat amb l'acer, tallat a partir d'un plano 3D digital d'aquesta botiga de Camper, el projecte de Kengo Kuma, que s'havia de muntar en un cap de setmana perquè la botiga abans de Nadal no podia estar tancada, i ja veieu en la part inferior doncs, com es va muntar en un moment. La precisió havia de ser molt gran perquè es pogués muntar. Un projecte que no està inaugurat, estem arribant al final, un projecte que no està inaugurat
per culpa del Covid, però si està acabat, és aquest projecte de Southampton per la Fundació Magis. Fundació Magis crea uns edificis davant dels hospitals oncològics com uns llocs amables per la gent que està en tractament i per la família que els espera. I és la primera vegada que hem fet una ceràmica estructural, o sigui que la pròpia ceràmica armada sosté el sostre de l'edifici, cosa que ha representat un pas més. I aquí hem començat a utilitzar els cobots, els robots col·laboratius, que per nosaltres se'ns obre una... Bueno, per nosaltres i per tothom. S'obre una finestra a l'utilització de la robòtica. Fins ara, els robots eren estris perillosos que havien d'estar engabiats perquè per problemes de seguretat. I, en canvi, els cobots estan protegits de tal manera que si et toquen es paren. Per tant, en diuen col·laboratius perquè volen estar en contacte amb l'operador. Aquests són uns robots danesos que van sortir també d'una universitat, que la interacció que tens amb ells, amb la programació, és facilíssima. Jo no he fet cap curs i els programo, i jo he ensenyat en un del meu taller un nano jove que en sap molt més que jo ja, i que els utilitzem per tot. Però això que és diguem-ne, una operació repetitiva d'aquests robots, m'ha interessat utilitzar-los anant una mica més enllà. L'extrusió sempre és una forma, una secció longitudinal que vas tallant, per tant, totes les peces són iguals, i m'interessava començar amb la idea de que passés alguna cosa sobre aquestes peces repetitives. I amb aquesta col·laboració amb la IAC vam fer una façana que les peces estaven intervingudes per un robot que reaccionava a una música que vam utilitzar de Max Richter, que és Vivaldi Recomposet. Llavors, un altre projecte que hem fet també amb la IAC, ja és un pas més, és aquest concert, el robot concert, que vam fer una intervenció sobre ceràmica partint d'una música en directe amb l'Orquestra Ciutat de Granollers davant de 500 persones. Això va ser un risc enorme perquè era la primera vegada que ho fèiem i bueno, ens vam arribar doncs, a que els robots actuessin en directe amb el so de l'orquestra davant del públic. Penso que hi ha un trosset del vídeo. L'equip de la IAC era un indi, el Kunal, un programador de París, una noia turca i un italià llicenciat en Belles Arts i Robòtica. Això és una bogeria, fer això en directe. Vam tenir la col·laboració d'Universal Robots, que ens va deixar aquests dos robots per fer aquest acte. I vam utilitzar una obra de Haydn, que es diu El foc, els elements, per fer els quatre temps, que cada temps doncs, feia una impressió diferent amb quatre eines que tenia el robot a davant. I per últim, aquest projecte que hem fet per la Bienal d'Arquitectura de Venècia, del qual vaig tornar abans d'ahir, que ens ha fet anar endavant per aprendre a fer tubs de metro i mig de llargada, uns tubs només de 5 mil·límetres de paret, i que no havíem fet mai una extrusió d'aquest tipus, que vam haver de pensar com extruíem un tub perquè no es marqués quan s'extrusiona sobre un pla, com els hauríem de coure, com els hauríem d'esmaltar. En aquest cas, aquí veiem l'esmaltat. Aquí no hi entra la part digital, però sí la part de desenvolupament de procés. Clar, són molts anys el taller, de projecte a projecte, anar sumant, i vas tenint doncs, tota una infraestructura
que realment ens permet fer tot això. A vegades em sap una mica de greu parlar de tot això davant d'alumnes que van, diguem-ne, amb una veta i una espardenya i que han de fer tot un projecte, elaborat un projecte amb molt pocs mitjans, quan nosaltres realment en tenim molts. Però són 140 anys d'anar sumant. L'esmaltat és esmaltat amb airless, o sigui, amb un esmaltat sense aire per pressió de l'esmalt, i els tubs els hem cuit penjats perquè la gravetat ens ajudés a que fossin rectes, no? O sigui, aquell forat que fèiem abans era per posar un passador d'esteatita perquè es poguessin coure penjats. Aquest és el forn, és un forn campana, que el vaig dissenyar jo, que té dues bases i mentre cous una pots omplir i buidar l'altra. És un forn campana. Aquí veiem els tubs ja com els embalàvem. I això ja és l'estant, l'instal·lació de Fernández Show i Luis Rojo, convidats al pavelló internacional de la Bienal de Venècia. Jo hi vaig ser i és realment xocant que amb 117 participants i 46 països diferents era l'únic pavelló que hi havia l'ús de la ceràmica. Això em preocupa i em fa il·lusió per la meva part, però em preocupa que el material ceràmic no estigui present com està present la fusta, com està present la impressió en plàstic, etc. No? És una reflexió que he fet després. Quan la ceràmica pot tenir doncs, aquesta calidez i aquesta vibració i... No sé, cada projecte que fem me n'enamoro més. No? Tot això que fem sempre m'ha interessat divulgar i per això vaig dir que sí a la col·laboració amb aquest projecte de Marcó, perquè penso que és una obligació que tenim els que ens dediquem a la ceràmica, divulgar-la, i per això col·laborem amb universitats, en aquest cas amb l'Architectural Association, que hem fet exposicions a Londres, a París, etc., i que ens ha portat doncs, a estar publicats amb llibres doncs, referents de l'arquitectura que utilitza la ceràmica, com aquest Ceràmic Material Systems, que parla de tots els materials que s'utilitzen en arquitectura, però en aquest cas sí que hi tenim una part important a la ceràmica, on aquesta altra, del Porcelain Icon a Zelp, que és una exposició que s'inaugurarà a l'octubre, que hi tenim una bona part, i que també doncs, amb un centre ceràmic tradicional com a Zelp, de porcelana, doncs, fan aquesta exposició aplicada a l'arquitectura. El llibre blau és un llibre que em va fer l'EIA sobre els projectes, sobre tot el que us he estat explicant, que ja ha quedat antiquat. I el treball d'obra és de l'Acadèmia, quan es va fer l'Acadèmia Internacional de Barcelona, que, esclar, aquí estem projectes nostres doncs barrejats amb el fris dels lleons o amb emblemes de la història de la ceràmica de l'home, cosa que em fa molta il·lusió. Bueno, i per tot això doncs, em va ploure molt que em fessin membre d'honor de l'Acadèmia Internacional de Ceràmica amb seu a Ginebra, que era la primera vegada que la ceràmica d'arquitectura em formava part com a membre d'honor, ja que tots els altres, des de Picasso, que va ser el primer, doncs era la ceràmica d'art. Molt bé, doncs fins aquí la meva explicació i gràcies per la vostra atenció. Moltíssimes gràcies, Toni. Ha estat un veritable plaer. Crec que estareu d'acord en poder
sentir, en poder veure, en poder gaudir de totes aquestes... Bueno, jo m'he quedat enganxat de les imatges fixes i de les imatges en moviment que hem pogut veure al llarg d'aquesta xerrada. Moltíssimes gràcies. I ja sabeu que això era una xerrada col·loqui, una conferència col·loqui, i ara toca aquest momentet del col·loqui, i per això vull cridar a la resta de membres que van formar part de la comissió del projecte de Ceràmiques Marcó en aquest programa Talent Creatiu i Empresa. Abans hem parlat de... i ha presentat el senyor Toncomilla, el senyor Blai Puig. Blai, et toca pujar a l'escenari. Molt bé, a ells els no els presentarem perquè ja els hem presentat. Val? També el senyor Arcadi Pla, que crida a l'escenari. També, seieu, intentem respectar una mica les mesures del Covid, val? Sobretot per la gent que... Bueno, per seguretat pròpia, per la gent que ens veu des del canal de YouTube també, perquè vegi que ho fem les coses com s'han de fer. També crido al senyor Francesc Montero, Francesc, que et toca pujar aquí a l'escenari, i al senyor Jaume Marcó. Jaume, també toca pujar aquí a l'escenari. A veure, seiem per aquí. Jaume, tens una altra cadira aquí? Molt bé. Ja hem fet la presentació del senyor Toncomilla i del senyor Blai Puig. Deixeu-me que digui quatre paraules de la resta de membres de la comissió. I aprofito per dir que, com que és un col·loqui, penseu que tenim aquí a la taula persones de gran expertesa, de gran experiència, de molta saviesa. Aneu pensant si voleu fer al final del col·loqui alguna pregunta i aprofiteu el moment, perquè realment trobar gent d'aquesta experiència, d'aquest calatge, doncs no es troba cada dia. Per tant, tingueu-lo en compte. Deixeu-me que us digui quatre coses de l'Arcadi Pla, del senyor Arcadi Pla. Prestigiós arquitecte gironí, que amb 52 anys d'exercir com a arquitecte, ara dedica el seu temps a l'estudi i aprofundiment de les seves conviccions, escrivint, donant conferències, participant en jurats d'arquitectura i sent professor de l'Escola d'Arquitectura de La Salle, de Barcelona, de la Universitat Ramon Llull, de la qual n'és un dels professors que la van fundar. També tenim amb nosaltres el senyor Francesc Montero, que és responsable de l'empresa 3D Tècnics. És una empresa catalana puntera en combinar els processos artesanals amb l'última tecnologia en robòtica. Mitjançant mecanitzats o prototipatges d'alta precisió, tenen capacitat a la seva empresa de reproduir qualsevol model en tots els tipus de material. Donen suport als sectors artístics, arqueològics i industrials, com per exemple també a l'arquitectura. I el senyor Jaume Marcó. El senyor Jaume Marcó, una de les ànimes del projecte, juntament amb la seva dona, del projecte, un projecte que ens acompanya des de fa molts anys, el Talent Creatiu i Empresa, és mestre artesà ceramista, representant la 25a generació de la nissaga familiar de ceràmiques Marcó de Quart, el gironès. Comparteix el seu saber dins i fora de l'obrador, al costat de museus, d'escoles, artistes catalans i del jove talent que vol aprendre l'ofici d'artesà dins del camp de la ceràmica. I el nostre projecte, doncs, és un bon exemple de tot això. Per introduir el col·loqui, jo demanaria al senyor Arcadi Pla que ens teniu això, 4-5 minuts per poder fer, i en primer lloc tu, Arcadi Pla, fer una reflexió sobre l'experiència del talent creatiu aplicat a la ceràmica del Rafael Massó. Endavant, quan vulguis. Molt bé, gràcies. Abans de res, us indico que us faré una passada de les fitxes que vam fer quan vam aixecar l'edifici de la Farinera Teixidor, fitxes que van servir amb Antoni Comella després per millorar, diguéssim, la feina que havíem fet nosaltres, tant des del punt de vista tècnic com artístic. Fitxes que hi va participar un tal Josep Antoni López i Sánchez i la Mònica Rovira, que en aquell moment eren la meva mà dreta i mà esquerra en l'estudi. I per tant, deixo això que vagi penjant, i de fet, el que em toca avui aquí i avui és... Espera, hauria de funcionar això. Em toca parlar en nom de l'equip
tècnic que han fet el seguiment i aquest suport, i s'ha de dir que per nosaltres ha estat una experiència absolutament enriquidora, primer de tot per conèixer les activitats de les escoles d'art, de disseny, d'oficis de Catalunya, que sabíem que hi eren, però les hem conegut més a fons. Després, per veure i conèixer l'energia positiva de professors i alumnes, és a dir, l'activitat que han fet, que valorem molt positivament i que ens ha donat molta feina, cosa que també ens ha enriquit. Després, per gaudir del resultat d'aquesta feina, que és aquesta exposició, que la gent que no l'hagi vista, si hi ha algú que ens veu amb això que estigui gravat, sisplau, veniu-la a veure, perquè és una experiència que s'ha de veure per reconèixer aquest esforç. Lògicament, això ho he compartit amb Antoni Comella, que jo haig de confessar que el dia que el vaig conèixer ja vaig pensar que potser passaria el que ha passat avui aquí, eh? Vaig quedar impressionat pels seus coneixements i per l'enriquiment. Bueno, jo ja ho saps que sempre t'he valorat moltíssim perquè vas ajudar molt a solucionar problemes que jo era incapaç de solucionar i va ser una feina fantàstica. Ofici. Bueno, ofici, exactament. O sigui, no només va restaurar la Fanera Teixidor, que en aquest moment és un referent mundial, com ens ha explicat, i ens enorgulleix en els seus amics. Lògicament, amb en Jaume Marcó, que fa tants anys que ens coneixem, que bueno, coneixem el teu mestratge, tota la teva informació històrica i fins i tot diríem i sobretot dels temes del món modernista de Girona, que els coneixes bé per part d'avi, pare i de tota aquesta gent. En Francesc Montero, que és un home de futur en l'àmbit de les grans obres esculturals, entre moltes altres coses. O sigui, té un àmbit tan ample que jo m'impressiona i li he dit, el teu problema deu ser escollir realment el que vols fer, perquè és un home que té el peu, els dos peus en el futur. En Blai Puig, què dir, és una persona que jo no coneixia, havia sentit parlar d'ell, jo crec que el definiria com una persona interdisciplinar, és a dir, està ple de saviesa i lògicament el reconeixement està en tota l'obra, que tot el seu recorregut professional. Tot això coordinat per les ànimes de tot això, que és la Pilar Alsina, i també en David Beltran, que ens coneixíem fins avui per pantalla, però que del Departament d'Educació, que també han col·laborat, diguéssim, en aquesta reflexió. O sigui que gràcies a tothom, en nom de tots els que hi han participat. Segona cosa, l'ensenyament, si no s'aplica a la pràctica, no acaba de funcionar. En arquitectura ho tenim més difícil. Jo soc professor, des que vaig començar a la Politècnica, a l'Escola d'Arquitectura de Barcelona, l'any 78, vull dir que ja tinc una edat, diguem-ho així, i amb arquitectura és molt difícil relacionar allò que estàs dibuixant amb el que construiràs. I per això, en certa manera, especialment des que estic a l'Escola de l'Ramon Llull, vam decidir entre tots que havíem de fer algun tipus d'exercici en el que els alumnes al final poguessin tocar, encara que fos una de les propostes fetes per un alumne que pogués veure la feta. I per tant participem constantment en una sèrie de concursos. A Girona Temps de Flors n'hem fet no sé quants de patis i ens hem divertit molt fent-ho i patint molt fent-ho perquè s'ha d'acabar construint i s'ha d'aguantar. És una cosa bastant complicada, no? Però per exemple també ens presentem sempre en el concurs de llum Barcelona, amb gran èxit s'ha de dir. Hem fet també aquest any un concurs d'Hispalit per fer una galeria per als bonsais del Botànic de Madrid, o en el concurs de Pla d'Ur, també perquè puguin, diguéssim, comprovar els ensenyaments teòrics amb la pràctica. Cosa que aquest event que avui culminem forma part, diguéssim, de tot això. I, per tant, quan m'hi he posat en sintonia amb el que realment com a professor d'arquitectura em trobo. En aquests moments de tanta dispersió informativa, tanta possibilitat de trobar coses noves, el més difícil que hi ha per nosaltres, que ja tenim experiència, però sobretot pels alumnes, és triar què vols veure. Perquè quan ho pots veure tot, moltes vegades quedes tan emborratxat que no veus res. No? Per tant, no és qüestió de triar les coses que estan de moda, perquè les coses que estan de moda són les primeres que passen de moda. D'aquí
lligaríem amb el que Antoni Comella ens parlava abans, que la tradició i els orígens és fonamental. O sigui, no hi ha res més futurista que conèixer el passat. I llavors, veig que això no funciona. No... Ara comença, ara irà passant. Eh? Perdó, està l'ordinador... Necessito un cop valent. Aquestes són les fitxes que vam fer de totes les peces diferents de la farinera a partir de les quals Antoni Comella va fer les seves peces. Les vam medir, les vam saber i vam anotar quantes n'hi havia de bones, quantes n'hi havia de dolentes, quantes se n'havien de fabricar de noves, etc. I per això jo ho tenia i ho vaig trobar fa 3 setmanes i ho vaig escanejar i vaig dir que seria bo que ho veiessin, no? Tot això són les ceràmiques diferents, les peces d'en Masó a la farina Teixidor. Feina feta l'any 94-95. Aquí conviuen les originals que estaven bé amb les noves. Exactament. No, no. Això és el teu mèrit. Lògicament. I a més, l'avantatge és que la teva durarà més. Durarà més. Bé, d'on surten les idees per fer un projecte? I un projecte, per petit que sigui. Me recordo que quan vaig començar a estudiar arquitectura, un professor ens va dir, i ens en vam fumar una mica d'ell, de que hi havia la mateixa dificultat en dissenyar una capsa de mistos que un edifici. Vam dir, home, no et passis, no? No, no, perquè totes les coses, quan s'han de fer bé, s'han de fer en profunditat. O sigui, què és el que cal? Primer de tot, per fer un projecte, t'has de treure el son. Segur que els alumnes que ens estiguin escoltant aquí i que ens vegin en el vídeo diran, ostres, sí... m'estic obsessionant. Doncs això és bo, obsessionar-se amb el projecte. Lògicament, tot això necessita esforç, treball i amor pel que estàs fent. O sigui, si no estimes el que estàs fent, potser val més que et dediquis a una altra cosa, perquè si no hi ha aquesta energia que provoca l'amor, l'admiració per allò que estàs fent, inclús diria que fa falta una certa autoestima per poder treballar amb això. I, finalment, també el que fa falta és patir. Sapiguer patir, perquè segur que tots els alumnes que han fet tot això, des del primer dia fins al final, han estat patint perquè no els hi sortien les coses. Recordant una mica aquests termes que precisament l'arquitecte Glenn Murcutt ens va venir a donar una conferència, em penso quan va venir el 2005 a Barcelona, ens va explicar això, i ens va explicar que això li havia ensenyat en Coderc, el gran arquitecte català, no? Per tant, aquest patiment esdevé necessari. És a dir, arriba un moment que necessites aquest patiment, perquè el patiment és el que et fa ser autocrític. No hi ha res pitjor, i en el món d'avui dia s'ha de dir que n'està ple, de gent que no es fa autocrítica. No parlem de polítiques, eh? Parlem de tot. La gent no té autocrítica i tu has de sortir un dia d'allà on te treballes, al vespre, cansat de treballar, dient, no he fet res, no m'ha sortit res. Sóc un miserable, no en sabré mai i tal. Però l'endemà al dematí t'aixeques i dius, què carai això? Tornaré a començar i tornaré a patir si fa falta. Per tant, arriba un moment que aquest patiment és positiu. No sé com explicar-ho, però jo els primers vaig patir molt i ara continuo patint, inclús quan haig de fer una xerrada com aquesta, que bueno, ja acabo, que justifica una mica tota la feina que hem fet aquest grup fantàstic, en el que m'he sentit molt honorat d'haver-hi participat. No? O sigui, jo diria una última cosa, i a més ho hem comentat quan vam fer les valoracions, estem molt contents de tots els projectes, inclús d'aquells que no tenien una valoració positiva, perquè el convenciment està en que tot aquest exercici ha servit perquè aquests nois i noies hagin après moltíssim. I nosaltres també hem après alguna cosa. Bueno, els que som menys de la ceràmica hem après moltíssim, no? Però vull dir que aquestes feines són tan enriquidores que serveixen com a prova resultat de saber els límits de cada un i serveixen, diguéssim, per crear un exercici mental que serveix perquè els projectes nous surtin millor. I per tant, en nom de tots els que hem format part d'això, felicitem a tothom, altra vegada, permeteu-me que ho torni a fer, perquè ens sembla que tot aquest embolat que hem fet aquest any, déu-n'hi-do les pancades que hem fet, se sàpiga que ha sigut satisfactori per nosaltres i sobretot satisfactori per professors i alumnes de les escoles
que hi han participat. O sigui que gràcies. Gràcies. Gràcies al senyor Arcadi Pla per fer aquesta introducció. I ara ens venim a aquesta altra banda de la mesa. Li toca al senyor Francesc Montero, responsable de l'empresa 3D Tècnics, membre també de la comissió d'aquest projecte, que ens doni en 4 o 5 minuts la seva mirada. Endavant. Bon dia a tothom. Bueno, a veure, soc Francesc Montero. Primer de tot, agrair a la Pilar i a en Jaume que em deixessin fer part d'aquest projecte. Quan va demanar a la Pilar si podia formar part, bueno, em va fer gràcia. Això que la ceràmica jo era un tema que no tocava, però realment el 3D, bueno, l'empresa 3D Tècnics fa 17 o 18 anys que es va crear, quan ningú sabia el que era el 3D. I llavors, el tema, toquem molt de sistemes, des de escàners de 3 dimensions, escàners de 3D, de llum estructurada, de làser, de... o sigui, tenim tot un equip de 7 o 8 escàners diferents. Impressores de tots els tipus d'impressió que hi ha. Ara estem fabricant l'última, que és una impressora de 10 tonelades i que pot fer peces, pot fer un cotxe sencer. O sigui, i a través d'això, d'aquest tema de ceràmica, ja estem preparant la següent, que serà una impressora de ceràmica, que podrem fer peces de 3,70 m per 2,50 m per 2 metres. O sigui, en ceràmica ja hem fet coses, amb impressores 3D, i amb aquesta tecnologia, el que passa que el 3D té un petit problema. El 3D, la gent pensa que és apretar un botó i surt una peça automàticament i aquella peça és la repera. Aquí s'equivoquen. El 3D s'ha d'ajuntar amb la tecnologia més avançada, s'ha d'ajuntar amb l'artesania més pura. Quan una persona sap vincular les dues matèries, surten coses que ningú s'ho espera. Llavors, realment, dins de la Junta, dins de la gent que hem format part d'aquest projecte, jo he après molt, he posat el meu granet de sorra, a veure, fa 30 i escaig d'anys que treballo amb artesans, realment, amb escultors d'altíssim nivell, en museus, en centres de restauració, en trens, en cotxes, toquem molta matèria de diferents camps. El tema quin és? Que realment la gent s'ha de centrar on te vol arribar, perquè perds la noció d'on te vols anar, perquè te s'han obrint portes i has d'anar cercant on te tu la fita última que vols fer. La tecnologia que tenim realment és última tecnologia del mercat, perquè moltes màquines no existeixen, ens les fabriquem. O sigui, agafem i fem les màquines del control numèric, tenim 8, hi ha algunes que hi caben 2 cotxes a dins de la màquina, impressores de 5 eixos, de 7 eixos, de 6 eixos, impressores 3D de totes les tecnologies que hi ha, podem fer peces d'un centímetre fins a peces de 5-6 metres. Bé, hem fet peces fins a de 25 metres. Treballem el marbre, treballem la fusta, treballem la pedra, treballem les espumes de polietà, treballem pràcticament totes les matèries. I llavors estem treballant també el que són les ceres. La tecnologia que disposem és molt elevada. El que passa que és una empresa que no hem d'assistir nosaltres. Nosaltres hem de ser a l'ombra. Per què? Perquè els artistes volen ser ells els que realment fan les coses. Nosaltres fem peces que llavors les fabriquem per un artista, per un altre, per un museu, per el que sigui, fent rèpliques, i aquella rèplica és única. I la peça és única. Realment, ja dic, l'empresa fa molt d'anys, per això es diu 3D Tècnics, perquè som tècnics en 3D. Me'n recordo que fa temps ens deien, bueno, feu publicitat, vale, què posem? 3D Tècnics. I què és això? Impressió en paper? Què és? La gent no sabia el que era. La gent realment... El 3D, ara és la moda del 3D. Nosaltres hem vingut des del principi. Impressores han canviat moltes. Quan varen comprar la primera fresadora de control numèric, que era un robot, no ens ho volien vendre, perquè deien que què faríem d'aquell robot. Quan varen dir que era un robot per mecanitzar, no s'ho creien. La primera peça que varen fer va ser el frontal del metro de Barcelona de la línia 9, o sigui, el capçal del tren. A través d'aquí hem fet diversos més d'aquests temes i se fa el frontal, se fa el màster, se treu un motllo i se treu la peça. Bueno, hem fet moltíssimes peces de moltíssim tipus. La qüestió és la següent.
jo diria que els alumnes, el que jo he trobat amb aquest projecte, és que tenen manca de recursos de sistemes nous, d'última generació. O sigui, realment, les maneres que nosaltres treballem, podem fer coses que un alumne segurament, si disposés d'aquesta tecnologia i d'aquests sistemes, farien coses molt més adequades. Jo he quedat sorprès de la varietat, de la qualitat i de lo que han fet amb els recursos realment que han fet. Vull dir, perquè nosaltres disposem de programes que un programa pot costar 70.000 euros. Tenim impressores de 100.000 euros, tenim escàners de 80.000 euros. Les escoles què tenen realment? Una manca de coses que realment els hi falta. Aquí l'únic que faltaria és que se posés més calés a les escoles perquè sortís gent amb més preparació realment. No sé, és una crítica que és constructiva, però realment és el que sabia la gent i el que hi ha realment. Llavors és la sensació que m'ha donat a mi. Quan arriba una persona a una escola, dius, vale, tu què saps? Això, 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 vale, doncs mira, canvia el xip i comencem amb les altres tecnologies. I comencem a ensenyar a la gent perquè hem d'ensenyar-los des de zero. Perquè ni els programes, ni els sistemes, ni els recursos que tenien, que han fet filigranes, ja ho dic, xapó, perquè realment han fet coses que amb els medis que tenien, que disposaven, eren quasi impossibles de fer. Vull dir, que a fin de comptes, nosaltres disposem d'una tecnologia puntera i si no la tenim, la fabriquem. Fabriquem les fresadores, fabriquem les impressores, fabriquem els escàners. Clar, tenim un escàner, tenim escàner que una persona l'agafa a 360 graus en un segon. Tenim escàner que agafes el gruix d'un paper i te'l divideix en 8 vegades el gruix d'un paper. És clar, disposem d'una tecnologia que juguem amb avantatge. També la inversió és molt i molt grossa. Vull dir que, més que tot, el que aquí faltaria serien recursos per a les escoles per poder fer més coses i per poder formar la gent des de l'inici. Bé, bueno, i aquí acabo, perquè gràcies a tots. Gràcies, Francesc. Gràcies per oferir-nos aquesta mirada de futur que no és futur, perquè és present, perquè a la vostra empresa ho viviu avui mateix, dia a dia. Per tant, és un lloc on l'escola, on l'educació també ha de caminar conjuntament, està claríssim. Nosaltres realment estem 2 anys per endavant del mercat. O sigui, el que vindrà d'aquí un temps, la gent no s'ho imagina. El que està vinguent ara, la gent no s'ho imagina. Quan deien un 3D, què era? No ho sabia la gent. Ara el 3D és de moda, però el que està vinguent, els canvis que hi ha a la construcció, a la fabricació, a tot, és que s'al·lucinaria la gent el que se pot fer. Esclar, nosaltres tenim la feina de fer el que no es pot fer, l'impossible, el que es fa en dia a dia. El miracle es triguem una mica més, que deia aquell. Però realment són feines que, bueno... Doncs gràcies per compartir amb nosaltres aquesta mirada i no et volem perdre. Per tant, volem que estiguis a nosaltres en aquests projectes, ja que anem uns anys avançats i aquests alumnes ara són alumnes, però d'aquí 2 dies seran professionals d'aquest món. Per tant, va bé trobar empreses com aquestes que ens anticipen això que està a punt de passar. Per tant, moltíssimes gràcies, val? Blai, el senyor Blai Puig, és el moment de que ens doni la seva mirada, el senyor Blai Puig. No sé, Blai, si t'arriba aquell micro, perquè estàs en tierra de nadie, eh? A veure ara... Sí, jo crec que sí, no? A veure ara, apropa't una mica i endavant. Sí, fantàstic. Si ens hem d'encomanar... Vinga. Ens ho passarem bé. Bé, jo... no sé què dir-te, vull dir... En vez de parlar del projecte que tots plegats ho hem dit del dret i del revés, hem explicat tot el que havia d'explicar i encara falten coses per dir, jo m'agradaria, ja que hi ha la majoria d'assistents aquí són alumnes i que també hi ha professors que això ho poden transmetre, és donar-vos una mirada de lo que a mi em sembla que m'ha passat amb tota la meva trajectòria professional, que ha sigut densa, que m'han sortit molt bé, que he sigut molt feliç, i per això ara ho puc transmetre. No? Jo diria que no tingueu pressa. No tingueu pressa.
això que a vegades dintre dels col·loquis tots diuen i com ho farem i el pressupost i tindrem feina, no tingueu por, vull dir, tot això ja vindrà. I jo us diria que la meva trajectòria, un cop ara explicada des del temps, diria que ha estat una trajectòria de somnis. O sigui, jo recordo la primera vegada que vam anar a visitar quan es va inaugurar la Fundació Miró, i vaig anar amb els meus fills, que eren molt petits, qui havia de dir a mi que un dia faria la botiga de la Fundació Miró? Per mi era un somni, vull dir, no? I ho vaig fer. És conegut la meva afició a l'òpera, quasi malaltissa, i que qui havia de dir que faria l'Espai Liceu, que era la botiga pel Gran Teatre del Liceu. I així podria anar dient, doncs, la Sagrada Família, la Fundació Miró, el Gran Teatre del Liceu, me'n descuido moltes. Que això també va ser una cosa que a mi em satisfà molt, que em va trucar la Mai Felip, que tu la devies conèixer, del BCD, i em va dir, va, farem una exposició que en direm el disseny ven. Doncs si diem el disseny ven, venem. El que passa que només hi havia l'André Ricard, el Miquel Milà, el Joan Anton Blanc, quatre, no? I d'aquí van néixer les botigues de museus que no existien. Hi ha una cosa que m'agrada molt i m'agrada molt pensar-hi i recordar-ho i transmetre-ho, que és un dia quan estava fent la botiga de del Reina Sofia a Madrid, hi havia una senyora japonesa que no em deixava de vista, diguéssim, anava seguint i mirant, i jo al final vaig pensar, bueno, què passa aquí, no? I vaig anar cap allà i li vaig dir que la puc ajudar. Clar, perquè alguna cosa havia de fer, no? Jo pujava a l'escala, col·locava, baixava i me la trobava allà mirant, no? I al final em va dir, diu, no, diu, és que l'estic mirant, diu, perquè vostè no col·loca els objectes, sinó que els acaricia. Vull dir, això és una cosa que a vegades se n'enfoten de mi, perquè dic, jo tinc un diàleg amb els objectes, no? I aquest diàleg és el que no s'ha de perdre. I acariciar una peça no és el mateix que agafar-la, tocar-la o traslladar-la, no? Tota aquesta cosa que va passant per la sang i que va arribant en un lloc o altre, no? I aquest lloc o altre és el que nosaltres hem d'intentar transmetre'l a l'hora d'explicar-ho o d'exposar-lo, no? Bé, em podria allargar molt perquè amb tanta trajectòria m'han passat moltes coses, però jo crec que esteu... Si més no ens ha donat aquesta visió que has dit tu, Arcadi, de les escoles, no? El nivell de les escoles. O sigui, és molt important que els professors i la direcció tingui aquest concepte de futur, que la poden pifiar o poden recuperar algun alumne, no? És important. Vull dir, la feina que feu és importantíssima perquè és el futur. I a nosaltres això, si això dona un resultat important, això ens tranquil·litza, perquè hem de fer el relleu. Vull dir, avui estem aquí, però això que dèiem del somni, no? Dels que esteu aquí, qui diu que d'aquí 10 anys estareu vosaltres aquí? Doncs us heu de preparar, val? I dit això, al·lucino amb el teu. Però és clar, no sé pràcticament ni posar en marxa l'ordinador, se'm col·lapsa el telèfon i si no hi ha, si hi ha la botiga Movistar tancada, no sé què fer, ja truques al 1004 i estàs tot el dematí, i és clar, quan vens tu i m'ensenyes amb el mòbil que has fet unes peces de 6x10, clar, per 10, saps? 6x10. I quan veig el teu, no puc, bueno, és que esclar, és fantàstic, no? O sigui que la relació entre l'equip aquest ha sigut tan estupendo que
Esclar que no cobrem, però és que hauríem de pagar. És que hauríem de pagar. Gràcies. Moltes gràcies, Blai. Jo sempre dic que a les trobades que fem, que hem fet moltes, bueno, jo n'he fet moltes, he fet més d'un centenar al llarg del curs de videoconferències, sempre dic que és interessant, quan estem amb les diverses comissions, d'obrir la nostra motxilla de vida laboral i la nostra motxilla de vida, perquè segur que no sortim d'aquí de la mateixa manera que hem entrat, si esteu sent una mica receptius. Hi ha un munt de frases, d'idees, de conceptes que podeu carregar a la vostra motxilla laboral, a la vostra motxilla de vida, no ho perdeu, això. Tanca el senyor Jaume Marcó, propietari responsable de Ceràmiques Marcó. M'he quedat absolutament esparverat quan pensava que era un error, 25a generació. Sí, des del 1472 només. Ja hi ha un document notarial d'una transició de ceràmica dels Marcós, i els he anat trobant fins avui. I això podem comprovar? Sí. És comprovable. Doncs la teva mirada, Jaume, quan vulguis. Està documentat. Bueno, doncs nosaltres venim d'una tradició, ara faré una mica de propaganda de casa de Ceràmiques Marcó, venim d'una tradició de, el mateix que Antoni Comella, el mateix que tothom, d'uns artesans o d'uns terrissers que doncs es guanyaven la vida. A Quart tenim la particularitat de que teníem una bona terra i es feien peces més grans que no pas la Bisbal, o a Breda, que feien més peces de foc. A Quart feien peces grans per guardar líquids i tenim el foc. L'única peça que teòricament és de Quart, que és el cossi. Tot el que més, els cantis i tal, es feien a pertot. I l'altra virtut és que es cobia amb reducció, o sigui, ceràmica negra. Però aviam, el que jo vull dir és que fins que no hi va haver el meu avi, que amb la pèrdua de les colònies espanyoles, la ceràmica de Quart se'n va anar a l'aigua, perquè tot el que es treballava a Quart s'exportava o s'exportava a Cuba i a les Filipines i tal. I en el 1900 hi va haver el crac. Llavors el meu avi era un senyor de que li agradaven a veure les exposicions a Barcelona i va conèixer en Gustau Violet. I al veure que a Quart no hi havia feina, va demanar feina en Gustau Violet. Llavors se'n va anar a treballar amb Gustau Violet a Prada. I a Prada amb Gustau Violet se'n van anar a París. Inclús hi ha anècdotes curioses que estan escrites de que en Mallol i molts altres artistes estaven a dalt a Montmartre i els deien per què en Violet i el meu avi i en Juli Martí, altres terrissers o artistes d'aquí a Catalunya, no pujaven a dalt, que ells estaven a Montmartre, a les Tuleries. Uns a les Tuleries i els altres a dalt amb els rics. I els deien, no, és que nosaltres només hem vingut aquí per treballar. Llavors a casa hi ha tota una col·lecció de reproduccions del Louvre, pel si algú, escoles, algun particular li interessa, sàpiga que estan exposades, bueno, estan a la disposició de tothom. Llavors, tot lo del curs aquest de les escoles, penseu de que aquests senyors ja ho han explicat més bé que no puc explicar-ho jo, perquè pràcticament ho ha portat tot la meva dona. No sé si es nota. I llavors, quan va tornar venint aquí, quan va haver la Gran Guerra, va tornar venint aquí a Espanya, i en Rafael Masó, com que sabia fer motlles i fer reproduccions, se'l va, entre cometes, quedar, i fins que la mort els va separar, van ser, inclús a casa hi havia el despatx d'en Rafael, que encara hi és, el despatx d'en Rafael Masó, en el taller de casa. I a partir d'aquí, torno a repetir, el taller de casa està obert per tothom que vulgui i si la meva dona vol continuar l'any que vens hi tornarem a trobar. Segur que sí. Sí, això ja. Doncs ha arribat aquell moment en què
el protagonisme passa a aquesta banda. Si teníeu alguna idea, alguna reflexió, alguna pregunta, alguna cosa que vulgueu compartir amb aquesta mesa de luxe que tenim aquí, doncs estarem encantats, eh? Segur que estaran encantats de poder respondre alguna de les vostres preguntes que tingueu. Algun comentari? I aquí ho fem com se'ns fan les coses, en directe, amb el micro i tot això. Gràcies, Toni. No, només una petita reflexió. M'ha agradat molt, Francesc, aquesta corda que ens has tirat. Sí, és veritat, ara que tenim canvi de conselleria, penso que hem d'aprofitar, no, sensibilitzar sobretot el departament. Penso que la feina que fa l'Olga és magnífica, estem al seu costat, ja ho saps, Olga, que estem amb tu, David, amb tots els que estem amb Jordi, però hem de fer una reflexió i m'agrada molt que si podeu fer unes conclusions o si en algun moment podeu fer un escrit o algun resum de que els ensenyaments relacionats amb la ceràmica, amb l'escultura, amb el que hem estat parlant, no són ensenyaments ni seran mai majoritaris. Llavors, quan diguem tenim un cicle d'il·lustració amb 30 alumnes i 60 es queden fora, pensem igual que quan tenim 4 alumnes que volen fer un cicle de motlles i ens falten alumnes per omplir aquell grup. Penso que l'important seria valorar aquests 4 alumnes que realment estan pensant què volen ser quan siguin grans i estic d'acord amb vosaltres, els mitjans són claus. Les escoles, és veritat, estem en dèficit i quan enviem alumnes a les empreses a vegades no saben com fer aquelles eines que teniu vosaltres. Aquest és un repte que tenim. Els recursos és clau. I aprofitant que hi ha un canvi de conseller que tenim a l'Olga aquí i que vosaltres penso que en aquest sentit, com a cloenda d'aquesta magnífica taula rodona que heu fet avui, penso que és una reflexió que hauríem de tenir-la molt present, que no és el mateix apostar per un cicle formatiu que hi ha 7 alumnes que un al que hi ha 30 alumnes. I les inversions s'han de tenir en compte, les màquines s'han de tenir en compte i tot això ens ajudarà a avançar. Sempre diguem a l'escola, un dissenyador gràfic amb un Mac i amb un programari oficial està en les mateixes condicions que qualsevol noi o noia que està a Nova York, a Tòquio o a Londres. Els sistemes de treball que teniu les empreses punteres ara, sigui Francesc, sigui Toni, les escoles no estem a la vostra alçada. I aquí tenim un repte molt, molt, molt important i aprofitem que hi ha nou conseller. Aviam si algú li pot arribar a aquesta necessitat de les escoles. Som ensenyaments minoritaris, però els hem de mimar especialment. Per al·lusions, no, Toni, no. No, jo volia expressar, bueno, jo estic molt agraïda a tota aquesta comissió, que com diu el David és una comissió de luxe, perquè de fet això demostra l'acompanyament que han gaudit, jo diria que han gaudit els alumnes en aquesta proposta que heu fet amb el Talent Creatiu i Empresa. Però jo sí que volia agafar la paraula en Francesc, no? En el sentit que és molt difícil realment que un departament d'educació estigui a les últimes de cadascuna de les empreses i que investeixi o inverteixi, no, la possibilitat de el més punter en cadascun dels moments, perquè això és inviable. Vosaltres investigueu, vosaltres aprofundiu en cadascun d'aquestes propostes, però sí que crec, i això hi crec, i crec que podem començar a preveure algun tipus de sinergia entre les empreses que efectivament doncs, investigueu, plantegeu o porteu a terme, no? Coses que podem ajuntar. Llavors tenim el projecte que en diem gestió de projectes professionals, no? Que podríem vincular amb vosaltres, amb empreses punteres en aquest sentit, perquè l'alumne pogués gaudir d'aquest espai per poder formar-se i ser punter amb moltes d'aquestes coses, que el que no comprarem és 10.000 màquines per veure quina és l'empresa que justament aquest alumne anirà a caure, perquè això no té cap sentit. De fet, ja ho ha començat a fer la formació professional i nosaltres pensem que, tot i tenir aquest àmbit més minoritari o menys minoritari, val, tot alumne hauria de tenir aquesta oportunitat. Les escoles poden donar una base, i això és evident, però hem de complementar amb el treball i amb l'empresa, perquè són això el complement idoni perquè aquest professional, després quan surti, tingui totes les eines per menjar-se el món. I no ha de tenir pressa, però ha de tenir
a l'acompanyament adequat. I crec que les sinergies entre educació i empresa, o educació, tecnologia, o educació i investigació és el que hem d'estar treballant i hem de compartir maneres de fer i maneres d'avançar en aquest procés. Jo crec que és molt important aquest tema. La qüestió és una, molt és no equivocar-te de la màquina que compres. Perquè si compres una màquina que no és l'adequada, aquella màquina l'has de llançar i agafar una altra al seu lloc. Quan tu te gastes 100, 200, 300 mil euros en una màquina i al cap de 2 anys aquella màquina ha passat de moda, t'estàs equivocant. I llavors, és tenir una mica la visió, veure coses que no veu l'altra gent per saber quin sistema agafes. Per exemple, el primer escàner que varen comprar fa 17 anys. Si no el tingués, el compraria. O sigui, i ara hi ha escàners que t'agafen, te poden agafar una textura, un color, un... d'aquí, o sigui, coses al·lucinants. D'aquí 2 anys, tothom portarem un escàner a la butxaca. Tothom portarem un mòbil. Un mòbil serà en fotometria. Una fotometria és un escàner. O sigui, escanejarem amb el nostre mòbil. El sistema que ve ara, tothom té un mòbil d'alta potència de fotografia, doncs aquesta fotografia se va amb un programa especials i treus un escàner. I llavors, això s'ha de tenir en compte. La gent no ho sap, a vegades les eines on, que fan servir. El més important és visió de futur, veure moltes coses de les que vols comprar i vols saber triar. Perquè si no tries bé, la inversió és tan brutal que llavors has de tornar i reinvertir una altra vegada. No, les paraules que escoltava doncs, de que les empreses estiguem a prop de les escoles, tota la meva trajectòria, el taller ha estat obert i he col·laborat amb universitats. He dedicat i estic dedicant una quantitat del meu temps enorme a divulgar la ceràmica i jo no em solo queixar, però no hem rebut mai un ajut de l'administració, per res. O sigui, des de, amb 140 anys d'existència no hem tingut una subvenció per cap tema i tot ens ho hem fet sols. O sigui, jo penso que tampoc hi ha una reciprocitat de l'administració amb la voluntat que tenim de difusió, d'ofici i aquestes ganes de mostrar el com fem i el com es pot fer. No hi ha aquest concepte de retorn. L'administració està lluny, no està a prop. Estic totalment d'acord amb el que diu el senyor Toni Comelles. I ara i avui vivim en una situació tal que el govern català, sigui el departament que sigui, ha de saber entendre que s'ha de treballar amb equip. I quan es parla d'administració i empresa, en projectes conjunts, per tirar endavant i per poder oferir a la joventut que siguin bons professionals, que siguin molt coneixedors del seu ofici, l'administració ha d'entendre que l'empresa sola no pot ensenyar tot això i que això s'ha de valorar l'esforç que hi posa per ser compensada. I no es demana que l'empresa tingui retorn econòmic, cap! L'empresa demana que allò que podem oferir nosaltres, l'administració li sumi amb els equipaments i amb tot allò que nosaltres no podem aportar com a empresa perquè el nou alumnat, el futur país, vagi ben informat i pugui aprendre la professió o l'ofici amb tota contundència. Ja? No, doncs és això. Com pot ser que el Claudi de José, que s'ha jubilat, just, no hi hagi just, qui, no hi hagi un substitut, un nano en tot Catalunya que vulgui fer la feina? Que trist. Això s'ha d'analitzar el per què passa. Bueno, però o sigui, tenim quantitat de gent a les universitats i per què? Que no realitzen i que han d'anar a buscar feina del que sigui i en canvi amb els oficis que la gent pot ser feliç perquè es troba realitzada amb el que està fent, no té cap mena de sortida ni cap mena d'ajut. A França hi havia hagut els estagers, que eren els aprenents, que aquí, i llavors tenim la quantitat d'atur juvenil, etc. Vull dir, tot això hauríem de reflexionar ara que comencem un govern nou. I mira que simple, exacte, exacte. I mira que simple seria de dir, a casa nostra, en el nostre
país, quins professionals tenim que ens brinden el seu coneixement per poder-lo transmetre a noves generacions. Un és en Claudi. És el major dels majors mestres dintre el món dels molles. Doncs no, s'ha jubilat i ha desaparegut. Cap administració ha sabut valorar aquest tresor que tenim i el talent que encara porta i la joventut que encara porta al cim. És molt trist. Penso que, un minut, Blai, penso que el que ha dit el director d'Olot és ben cert, però que no cal que tinguem un canvi de conselleria. Cal que aquest canvi de govern, tot junt, estudiï bé com enfocar i el que necessiten totes les escoles i mestres i el que se necessita perquè el talent nostre el puguem fer així amb tots els coneixements necessaris i amb tots els equipaments tecnològics i d'allà on te vinguin, i tradicionals, tot poder posar al seu abast. I si no, anem molt malament. No sé si arribes aquí, bé? Sí, si no, sí, sí. No, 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 no cal, no. Bueno, el que està clar és que no ens podem quedar sense un Claudi. Primer s'ha de reconèixer la feina que ha fet i després aviam com es fa perquè es reprodueixin molts Claudis, no? Hi ha un, amb el director de la d'Olot, hi ha una cosa que m'ha preocupat, que és quan has valorat la participació, l'assistència dintre dels teus nuclis d'ensenyament, els de gràfica o els de ceràmica, que amb uns hi ha un accés i amb els altres hi ha problemes d'assistència, no? De matriculació. I això a mi em trasllada a múltiples xerrades que hem tingut, sobretot en el FAT i les coses dels artesans, que sempre es queixaven de que les botigues de ceràmica anaven tancant i que no tenien presència i tot això. Jo sempre els hi deia, això ho trasllado ja a les escoles, diguéssim. No? El problema és, ningú us té mania. Hem de començar per aquí. Ningú té mania a ningú. El que passa que s'ha d'analitzar per què uns prestatges que eren de ceràmica desapareixen i es converteixen en un altre tipus d'objecte i material. Jo crec que la cosa va per aquí, que potser no es dona el salt quantitatiu i qualitatiu i de necessitat que dona una certa disciplina. O sigui, totes les disciplines en un moment determinat han de saber el que el mercat necessita i fer una a vegades crear la necessitat. Crear la necessitat. Jo crec... Perquè moltes vegades em venien dissenyadors al despatx i em deien Blai, què fa falta? I els diré, res. Hi ha de tot, però el que sí fa falta és allò que tu pots proposar que voldries i no trobes, diguéssim. Com una assignatura que no es fa, sobretot amb el tema de disseny industrial, que també va amb el tema ceràmica o objectes de decoració i objectes de consum, és una assignatura que no es dona, que és anar a una fira internacional important com és la de Frankfurt i que l'alumnat vegi el que està passant al món, que moltes vegades estan treballant allà preocupar-se no sé què, resulta que ja està fet, o que sí que dona una visió global de què passa al món i de què podria fer l'aportació, diguéssim que no existeix. Bé, jo aquí... Jo crec que, per exemple, el que ha fet en Toni, les peces aquelles en 3D, la ceràmica s'ha de reinventar, s'ha de fer un sistema nou. Tenim les impressores 3D, tenim una tecnologia puntera, s'ha d'aplicar l'artesania més pura del món de la ceràmica, s'ha d'aplicar la tecnologia més bèstia. O sigui, s'ha de fer un vincle entre una cosa i l'altra. Una cosa sense l'altra no surt. Una peça en 3D és un desastre. Quan treus una peça d'impressora, si no és una impressora de 16 micres, la peça és un desastre. L'has de manipular manualment. Llavors, la ceràmica s'ha de buscar el camí del 3D per ajudar-la a fer coses que són impossibles de fer. Ja s'està fent ara. Pues s'ha d'estudiar sobre aquest sistema i potencial. Comença a haver impressores que fan uns gerros en ceràmica que al·lucines. El meu programa és que no valen gaire escalers. I llavors,
Tot això és un món que s'ha d'investigar i s'ha de potenciar. Aquí hi ha el món de la ceràmica, bueno, se fan al·lucines coses, però s'ha de reinventar una mica i fer coses diferents. Fer servir la tecnologia 3D de fresadores o d'impressores o de lo que sigui i ajudar l'artesà a crear coses que ni ens les imaginem ara que es poden fer. Hi ha una cosa que sempre m'ha preocupat i és que no s'interrelacionen diferents disciplines, diguéssim, no? Vull dir, esclar, el que està aprenent ceràmica no té per què tindre nocions de disseny industrial i no tindre nocions tampoc d'arquitectura. En canvi, aquesta col·laboració... El treball en xarxa... El treball en xarxa entre diferents disciplines jo crec que és el futur. Perquè no n'hi ha prou de saber manipular i tocar el fang i després esmaltar-lo, sinó que ha d'haver un concepte de disseny i de consum. Vull dir, aquesta també és una cosa que fa anys i panys, i tu, Marina, que has estat més a prop meu en el FAT i en el Casaria Catalunya, totes les conferències parlàvem del mateix, i em sembla que això és un mal crònic. Soc responsable de projectes de promoció i talent jove d'Artesania Catalunya, del CECAM, i hem començat a obrir tot un projecte que justament el que estem fent és obrir l'artesania a altres disciplines. O sigui, que sí que escoltàvem i hem començat a fer-ho. I justament ara estem treballant amb la fabricació digital, artesania i fabricació digital, i també creant una sèrie de seminaris on podeu tenir un Toni Comella, un Blai, o diferents personatges d'aquesta categoria per poder treballar i veure aquests processos més tècnics que són ells els que us poden ensenyar. També anem més enllà i l'any que ve el que volem oferir també, que ho comentàvem amb la Olga, és un nou programa que començarem a treballar, que és el co-mentoring, no? Que és el fet de treballar, que vosaltres quan sortiu de les escoles pugueu ser aquests aprenents, no? Aprenents però amb tota la dignitat que es mereix, no? I alhora poder fer aquest relleu generacional, no? Com estàvem dient que havia passat com amb el Claudi de José, que és un gran professional i no hi ha hagut aquest relleu. Doncs estem treballant amb tot això, per tant és molt important que nosaltres estiguem aquí, escoltem i anem ficant doncs, aquestes cada cop més solucions. O sigui que estem treballant en tot això, per això avui estic supercontenta de poder estar aquí, d'escoltar tot el que esteu dient i de disfrutar d'aquesta jornada, però sobretot per anar doncs, posant pedra sobre pedra i anar tirant endavant. Per tant, que des d'Artesania estem oberts a escoltar, a col·laborar, que és el sistema també, no? que és que dèiem que hem de col·laborar amb empreses i administracions públiques, no? Com molt bé deia la Pilar. O sigui que estem treballant amb això i bueno, us tindrem com a partners a partir d'ara, vull dir, començarem a parlar-ne i qualsevol cosa o idea que tingueu, doncs estem encantats d'escoltar-la, estem les portes obertes, o sigui que moltes gràcies. Sí. Ja se m'escolta. Hola. A veure, jo vull enronar en nom dels alumnes perquè hem vingut a escoltar, ens agrada molt el que esteu comentant. És molt interessant que hi hagi aquest tipus d'inquietud entre l'administració. Perdó, qui ets? Jo sóc en Tomàs, no sóc responsable. No, sóc en Tomàs i sóc un dels alumnes més grans de l'escola. De quina escola? De l'escola d'Olot. L'escola d'Olot, sí. Aleshores, agrair-vos la menció que m'heu fet, a part de tot això, no? Però jo crec que hi ha un gran problema de comunicació, perquè jo que conec els joves que estan aprenent al meu cantó cada dia, crec que molts d'ells poden ser com el mestre de taller que Antoni ha perdut. El que passa és que jo els comento, què fareu l'any que ve? Jo tinc feina, m'entens? Vaig una mica més despreocupat en aquest sentit, no? Però tinc inquietuds, tinc moltes inquietuds, no? Aleshores, vull saber quines són les inquietuds dels meus companys i els dic, què fareu l'any que ve? I molts em diuen, no ho sé. I jo, bueno, jo tinc fills i em quedo angoixat, no? Dic, hòstia, són molt joves i sap greu, no? Que gent que acaba d'estudiar no sàpiga què farà l'any següent, no? Aleshores, seria bo que vist que hi ha empreses amb necessitat
de treballadors i vist que hi ha grans nois amb grans inquietuds que es formen i que tenen un grup de professors que els orienta molt bé, seria molt bo que a part d'estar aquí parlant, hi hagués com una xarxa on l'alumnat pogués entrar i pogués trucar a les portes de la gent que en sap tant, no? Perquè és una pena que la gent es perdi simplement per un tema de desorientació. Crec que hi ha molts problemes, hi ha moltes tensions, i crec que molts dels joves que buscarien una feina vàlida, que serien capaços, no? Que són grans somiadors, molts d'ells, que acabin al supermercat i jo de fa temps vaig al súper, tinc companys que treballen al súper, vaig a la caixera i me la quedo mirant molt caixer i penso, caram, però si potser és un Miquel Àngel, no? I està mal guanyat aquí només passant el QR per saber el preu del producte, no? Aleshores, potser m'he embolicat molt, no ho sé, però jo crec que seria molt bo que hi haguessin sinergies, que es passessin números de telèfons, que les mateixes escoles, els alumnes que són aplicats, que han demostrat que tenen ganes d'aprendre, doncs que ja els canalitzessin i que els portessin al lloc de treball, no? Crec que seria una cosa intel·ligent per als empresaris, per als alumnes i per a l'administració, però crec que l'encarregat de fer això és l'administració. Crec que hauríeu de fer una branca, una part de la vostra gestió que estigués destinada a que això no passés, que hi haguessin professionals que coordinessin això, que no fos l'INEM o l'ATUR o no sé com es diu ara, m'entens? Bueno, em refereixo a tu, Olga, perquè veig que ets la responsable d'aquest tema, no? I ja està, simplement, ja, no ho sé. Merci, gràcies. Sí, sí, jo voldria dir la resposta aquesta que has de donar als teus companys és la que sempre he donat jo a tothom, no? Que és formació. Esteu a l'etapa de formació. Vull dir, l'altre ja anirà venint. O sigui, formació i informació, eh? I mirar en sèrio i anar creant aquesta formació, que tot anirà bé. La formació... Sí. Passa a ser un luxe. Arriba un moment en què el ritme de com funciona el país. No, la formació és cert que contra més format més capacitat tens, no? Això és lògic, no? Vull dir, crec que és de la vella escola, jo sóc d'aquest parer. El que passa que el món que es viu ara no funciona així. Vull dir no hi ha un objectiu fixe de feina. Vull dir, per què hi ha 4 alumnes que fan motllos i reproduccions? Jo m'incloc, jo sóc un d'aquests alumnes. Perquè no hi ha una oferta de feina, no sabem on trucar. Sembla que sigui un ofici que ha desaparegut. Per exemple, el senyor Antoni està fent un gran esforç per revaloritzar una disciplina que és ancestral, que crec que es pot oblidar quan té un potencial fantàstic, no? Però queda com tot com fumat, no? Com diluït, perquè no hi ha una orientació. No, vull dir, pots anar formant perquè pots tenir 3 carreres i estar a l'atur. No tens capacitat de tenir un lloc on viure, no tens capacitat de construir família, perquè t'has de formar si no en treus res, no? La formació és per tu mateix, eh? Sí, però a part de tu mateix, pel teu intel·lecte, també és per sentir-te realitzat, tenir autonomia, ser capaç de sociabilitzar-te. Una persona no té feina, una persona que només es forma i no és capaç d'anar al súper i comprar-se les coses, que li ha de demanar al pare, hòstia, es compra, jo què sé, m'ho invento, eh? M'entens? Vull dir, la formació, si les coses estiguessin més endreçades, tindria més raó de ser aquest discurs. Crec que és un discurs... El meu pare em deia, tu no et preocupis i ocupa't, que després les coses vindran. No és cert. Si t'ocupes ara i no et preocupes, no et surt res, no cau res del cel. M'entén, amb tot el respecte, eh? No, però sé que no hi ha fórmules, però el que tu dius no hi ha fórmules, però sí que... No, hi ha una mancança de lligams entre administracions, entre empresaris i formació. Per exemple, el que estem fent aquí és fantàstic. És fantàstic. Què passa? Que jo potser soc un xic més gran i tinc coratge d'enronar, però potser un noi de 18 anys no dirà, escolta, és que vaig estudiant, vaig treballant, faig tot el que puc i la meva família m'ajuda, tinc 20 anys i no tinc diners i no tinc capacitat de fer gaire res més. És que no hi ha cartutxos, no tens gaires més opcions. Que crec que altres generacions això no ho varen patir tant. Crec, em dóna la sensació. Déu-n'hi-do.
Sí. Una cosa, pensem que d'aquí 2 anys la persona que està darrere d'una caixera s'estan fent sistemes de radiofreqüència que tu passaràs al carro i ja et donarà el tiquet. Aquella persona ja no hi serà. El que està passant amb els bancs, que tu vas al banc i te diuen no, ves al caixer i te treus els calés i te fas tu mateix la cosa. El que més se necessita avui dia és els electricistes, els fusters, els llauners, gent d'ofici, que no n'hi ha. I llavors cada vegada fa falta més gent d'ofici. Vull dir, pensem que les tecnologies van a treure la gent innecessària per posar aparatos que hi ha sols i ens farem nosaltres la feina. I dient el que diu el Joan, una cosa que ens ha portat la pandèmia, evidentment que ens ha portat un tema desastrós, ha portat també una cosa bona, que jo crec que és que l'artesania ja té uns valors intrínsecs de sempre, però que ara, diguéssim, estan de moda. Ara han tornat a revaloritzar-se, s'estan tornant a mostrar-los. Vull dir, la importància d'allò local, d'allò singular, d'allò fet a prop, d'allò fet amb identitat, d'allò fet amb ofici, no? Fet amb mà. Doncs això també és un moment, o el que deia ell, no? Que desapareixeran un tipus de feina i aquestes que igual ara estan més de moda, d'alguna manera, tornaran a ser importants i interessants per la gent. Per tant, jo crec que això ara és un bon moment. I responent una mica al que deies abans i tal, amb aquest programa que volem fer, hem de treballar i hem de col·laborar amb l'administració. Si és en el cas d'ensenyament, haurem de col·laborar amb les escoles que ens hauran de dir qui són aquests alumnes. Nosaltres no ho podem dir, això ens ho han de dir els seus professors o els seus directors, que ens han de dir qui està preparat realment doncs, per fer un aprenentatge, i el sector ens haurà de dir quins d'ells no està preparat per rebre'ls. Per tant, que tenim clar que haurem de treballar conjuntament. Gràcies. Queden 2 aportacions, Toni, no sé si volies afegir una cosa, no? Doncs la teva aportació, i crec que haurem de tancar perquè ens anem amb escreix del temps que havíem marcat, eh? Jo sóc la Gemma, sóc professora de l'Escola d'Art d'Olot, professora de motlles i reproduccions ara mateix. I justament volia donar valor a aquesta part que tu apuntaves del mentoratge, que penso que és aquest pas de l'escola a l'empresa, que una mica la funció de les pràctiques, no, que fem des de les escoles i que es planteja dintre del currículum, que ja s'intenta, però sí que tenir més obertura, no, més oferta, i que els estudiants tinguin més llocs on poder triar, i aquesta figura del mentor, no, de poder aconsellar en els primers anys de professionalització d'un recent titulat, per dir-ho d'alguna manera, doncs, que tingui aquest acompanyament o aquests projectes de col·laboració, no ho sé. Però sí que és com aquest salt a la piscina que en realitat tots hem anat visquent, no, quan acabem clar que fa vèrtic, no, a l'acabar els estudis, però sí que és interessant. Aquest projecte és interessant per això, perquè ens apropa i ens connecta. I per exemple, no sé, el projecte reconegut, doncs, tenir un acompanyament o, per exemple, una guia, un mentoratge en la seva professionalització també seria interessant, no? Perquè això també motiva els estudiants i veu una projecció més enllà dels estudis i oportunitats d'aprendre, no? De continuar aprenent, però d'una manera més professional. Ja faig una cosa molt ràpida, perquè com que treballo amb el talent jove, estic tot el dia amb el talent jove, una de les coses que em deien, que fem trobades i tal, perquè tot el que anem fent, aquest full de ruta, tingui un sentit al que necessiteu, no? I doni resposta a l'administració, és que em deien, Marina, que quan sortim i hem d'enfrontar un encàrrec, no ens trobem madurs. I passem por, no? I llavors, igual, l'escola ja ha fet la part que tocava, però després hi ha una altra part, que és aquesta que deien del mentoratge, no? Que poder tenir un professional d'aquesta categoria que us ensenyi aquests processos tècnics, evidentment, pot ser, jo crec que és el que es necessita, alhora que estem fent també un tema pel relleu generacional i perquè no passi com comentàvem abans amb el Claudi, no? O sigui que estamos en onda. Els alumnes no estan prou madurs, deia la Marina, i per això hi ha programes de mentoratge i això, i deixeu-me dir, no, que quan esteu a dintre dels centres, programes com aquest, com el programa Talent Creatiu i Empresa, intenta donar aquest plus de certa maduresa, no? Perquè jo sempre defenso la idea que
el que fem en el programa Talent Creatiu i Empresa, que és agafar escoles d'art i agafar empreses i institucions i posar-les en comunicació, en sintonia, perquè aquesta por a no sentir-se prou madur, doncs a poc es vagi desfent una miqueta més. Val? Ho hem de deixar aquí, ens hem passat amb escreix, però la veritat és que ha estat una conversa molt rica i molt maca, de veritat, moltíssimes gràcies a tothom, moltíssimes gràcies a la comissió que forma part del projecte de Ceràmiques Marcó, moltíssimes gràcies a Ceràmiques Marcó, és una de les 21 empreses i institucions que han participat aquest any al programa d'innovació, talent creatiu i empresa. Ara faig jo la meva falca de publicitat perquè també em toca, l'any que ve serem més empreses i institucions, hi haurà més projectes i deixeu-me que digui, no?, que tinc el goig d'anunciar que hi haurà institucions com el TNC, el Teatre Nacional de Catalunya, que també vol participar de la iniciativa, o inclús el propi MACBA. El MACBA vol ser empresa, institució, que participa en aquest programa Talent Creatiu i Empresa. Per tant, promet ser molt ric, animo al professorat, a les direccions, a participar dels nous reptes, dels nous encàrrecs professionals entre escoles d'art i empresa. Us dono les gràcies, comissió, dono gràcies a empreses i moltíssimes gràcies al professorat i a l'alumnat de les escoles d'art i disseny de Catalunya, que fan possible que iniciatives com aquestes doncs, siguin una realitat. Per la gent que ens veu en pantalla, recordeu que aquest projecte era, o aquesta jornada era la cloenda d'aquest projecte, del projecte Ceràmiques Marcó, però que té també una exposició que va inaugurar-se el dia 20 de maig, però que podeu veure fins al dia 20 de juny al Col·legi d'Arquitectes de Catalunya, amb seu a Girona. És un projecte que paga la pena, una exposició realment fantàstica i us convidem a participar-hi. Ens tornem a veure en el futur, en un altre talent creatiu, en una altra iniciativa, en una altra història diversa. Moltíssimes gràcies per ser-hi a tothom. Bueno.